Sense més preàmbuls, us passo a presentar en Jaume López Hernández, el nostre director general de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques del Departament de Presidència, que farà la inauguració de la jornada d'avui. Benvingut, Jaume. Gràcies, Eugènia. Bé, doncs, bon dia a tothom. Us vull donar la benvinguda en nom de la Direcció General i de la Secretaria de Funció Pública en aquesta formació sobre els protocols, el protocol per la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina, i el protocol per la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere i expressió de gènere. Bé, el primer que vull és dir-vos és que sigueu conscients que hi ha apuntades en aquests moments més de 400 persones i això posa de manifest l'interès per conèixer aquests protocols i, en definitiva, tot el que impliquen i suposen. Els protocols que avui es presentaran i s'explicaran van començar el seu recorregut fa aproximadament 10 anys i van passar, podríem dir, a una segona fase al març de l'any passat, el 2023, quan es va aprovar la modificació d'ambdós protocols, així com les guies tècniques i instruments que els acompanyen, aprovats també per la Mesa General dels Empleats i Empleades del Sector Públic de la Generalitat de Catalunya, per adaptar-los al context actual i, per tant, amb una mirada actualitzada sobre els seus valors i els seus objectius. Quins són aquests valors i objectius? Bé, el títol tan llarg, no?, d'aquests protocols gairebé ja ho expressen en si mateixos, però val la pena recordar tres grans objectius i finalitats. En primer lloc, el ferm compromís institucional de l'Administració de la Generalitat de Catalunya per erradicar qualsevol tipus de violència en l'àmbit laboral i protegir els treballadors i les treballadores públiques. Per tant, en segon lloc, com molt bé expressen els títols d'aquests protocols, la prevenció, la detecció i la resolució de qualsevol tipus de situacions d'aquest tipus. I, en tercer lloc, definir les responsabilitats i les accions dels diferents actors que intervenen en aquestes actuacions, començant per la Secretaria d'Administració i Funció Pública i també, per tant, també pels departaments, les secretaries generals dels diversos departaments, les direccions de serveis, les unitats directives, els delegats i les delegades, els comitès de seguretat i salut i, finalment, doncs, els òrgans tècnics d'investigació, que són qui estudia els casos admesos a tràmit. Des de la Direcció General de Bon Govern volem impulsar la divulgació i la sensibilització dels protocols amb la finalitat que tots els empleats i empleades puguin conèixer els mecanismes d'actuació en cas que en el seu àmbit laboral es percebi una situació de risc o directament hi hagi, puguin veure, un assetjament o una discriminació. Vull recordar que una missió d'aquesta Direcció General que integra la participació, que integra la transparència, que integra la integritat pública, és també promoure el bon govern i la qualitat institucional, i no és possible servir bé a la ciutadania si no es compta amb un espai i un àmbit de treball on es pugui exercir aquest servei públic des del benestar i des de la confiança. Per això cal mirar cap enfora, cap al servei públic, cap al servei de la ciutadania, però també cap endins, cap al lloc de feina, cap als servidors i servidores públiques. Aquests protocols també suposen una palanca per una transformació o, si voleu, una peça més en una evolució cultural que tots percebem al nostre entorn, que s'està produint a les nostres societats i que fa que cada vegada vulguem, estiguem més atents per garantir unes relacions humanes de qualitat on no hi tenen cabuda la violència, l'assetjament o la discriminació. Per això ens sembla molt important l'element clau d'aquesta Direcció General impulsar, com deia, aquest coneixement i, en definitiva, doncs, donar a conèixer les possibilitats o les virtuts que impliquen aquests protocols. No vull entrar en matèria, no vull allargar més, només vull acabar desitjant que aquesta jornada de formació sigui profitosa per tothom i, per tant, doncs, endavant. Gràcies, Eugeni. Moltíssimes gràcies, Jaume, per aquesta benvinguda i aquesta apertura de la jornada. Agrair també a l'Escola d'Administració Pública, especialment a Josep Maria Nin, a Nausica Molló, que ens han donat suport al llarg d'aquests dies
doncs, per bé, dur a terme doncs, aquesta sessió. Sense més dilació, comencem amb la part primera de la jornada. En aquest cas, doncs, us presentaré aquests tres punts essencials. No sé si ara mateix els podeu veure en pantalla. Sí? D'acord. Un segon, sisplau. Un momentet, sisplau, que estem amb les diapositives. Estem... Perfecte. Gràcies. Molt bé. Sí, la ponència que faré a continuació tracta tres punts essencials. El primer és la definició de l'assetjament psicològic laboral. En alguns moments veureu que em refereixo com a APL, i els elements que el composen, els elements definitoris que el composen. En segon lloc, us presentaré el protocol d'assetjament psicològic laboral de la Generalitat de Catalunya. La Susanna posteriorment farà més èmfasi en la part preventiva del protocol, així com les novetats aprovades el passat març en relació al nou protocol, el que és vigent. Per tant, doncs, us explicaré una part d'aquest protocol. La Susanna continuarà amb altres aspectes del mateix. I, doncs, per últim, on podeu acudir, què haig de fer en una situació en la que jo cregui percebi que estic en una situació d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions. Com altres discriminacions, podem dir doncs, de raça, d'ètnia, de nacionalitat, d'idioma, de religió, etc etc. Anirem parlant al llarg de la sessió. Endavant. Quan ens endinsem a la definició d'assetjament psicològic laboral, ens trobem un primer problema, i és que no tenim un manual en el qual es reculli una definició aprovada, consensuada per tots els que treballem en aquest àmbit, no? No és pas un trastorn, no, per tant, no constarà doncs, en un CIE, en un CIE 11, que com sabeu és el manual de trastorns mentals de l'OMS d'Europa o amb un DSM, no? Per què? Doncs perquè en realitat estem apropant-nos a una dimensió de fenomen relacional, d'acord? Així és com entenem l'assetjament psicològic laboral. Podríem analitzar-lo des d'aquestes tres perspectives que us enfoquem en pantalla, des d'una anàlisi individual, en el sentit que hi ha una persona que està patint unes determinades conductes, que està patint en el seu àmbit laboral una situació de malestar psicològic. Per tant, és aquesta vessant individual. També hem d'estudiar la persona que és presumptament el causant d'aquest mal. Per tant, tornem a estudiar aquest individu, ja van dos. I també, evidentment, estudiem aquelles persones, aquells testimonis o persones coneixedores dels fets que ens puguin donar llum sobre la relació que han tingut aquests implicats. Per tant, hi ha aquesta anàlisi més individual. En segon lloc, també hi ha la perspectiva de l'organització, l'anàlisi i l'estudi de l'organització. En aquest sentit, estem estudiant l'escenari on es dona la relació entre els implicats. Molt important analitzar aquests elements psicosocials que moltes vegades fomenten l'aparició de situacions d'assetjament. Mireu, una unitat en la que hi ha una qualitat de lideratge mediocre, on no estan ben definits els canals de comunicació, on no estiguin ben dibuixades les funcions que cadascú té en aquesta unitat, hi ha rols poc definits, és camp abonat perquè es donin situacions de desavantatge, situacions poc de justícia, que en diem, no? En la que puguin aparèixer aquest tipus de fenomen psicològic relacional, com és l'assetjament psicològic. Hem d'analitzar la perspectiva relacional, és a dir, hem dit perspectiva individual, la perspectiva del context i, evidentment, a l'individu en relació
amb l'implicat o implicada, analitzant els elements d'aquesta relació. Si ha estat una relació descrita des de una superioritat jeràrquica, ja sigui per organització o sigui en un sentit simbòlic psicològic. Pot haver-hi un lideratge d'expertesa dins de la unitat o un lideratge informal perquè és més expert o perquè porta simplement més anys a la unitat i per això hi hagi un avantatge respecte de l'altre. Tot això es va interconnectant, d'acord? I és el que no podem perdre de vista en els nostres anàlisis psicològics. Una definició que ens agrada perquè engloba en gran mesura tot el que us estem dient, a banda de tots els elements que han de donar-se per generar aquest tipus de fenomen, és la que consta en el protocol i la que us llegiré a continuació. És l'exposició a conductes de violència psicològica dirigides de manera reiterada i perllongada en el temps a una o més persones concretes per part d'una o més persones que actuen en una posició de poder, no necessàriament jeràrquica, amb el propòsit o l'efecte de crear un entorn intimidador que pertorbi la vida laboral de la víctima. Aquesta violència, emmarcada en un àmbit laboral, implica tant un atemptat contra la dignitat de la persona com un risc per la seva salut. L'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions és un tipus de violència, emmarcat en l'àmbit laboral. No és l'única, ni molt menys, d'acord? Pot haver-hi una violència puntual d'un dia puntual, d'una reunió puntual, en què també la persona senti que hi ha una violència. Però això és diferent a l'assetjament. No vol dir que aquell acte puntual no sigui violència, però l'assetjament té uns elements definitoris molt clars que s'han de distingir. També, evidentment, Albert avui ens parlarà de tot el que engloba l'assetjament sexual per raó de gènere, orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. També es poden donar agressions físiques quan parlem de violència en l'àmbit laboral i d'altres discriminacions, com ja he dit abans, per raça, per religió, etc. Els nivells d'anàlisi del fenomen que estem estudiant tracta de respondre certes preguntes, no? Quan l'investigador inicia un estudi d'assetjament psicològic laboral, cal atendre aquestes preguntes. Què estem estudiant? Doncs estem estudiant unes conductes concretes en la relació entre aquestes dues persones, d'acord, que haurien de ser hostils. Conductes clarament hostils. Més tard us en parlaré. Qui? Ha d'haver-hi una identificació clara de les persones que intervenen en aquest fenomen relacional. El fenomen de Pal mai és anònim. Mai és anònim. Sempre hi ha un nom i uns cognoms al darrere i per tal de ser estudiats nosaltres necessitem indispensablement el nom de la persona que creu patir un assetjament i el nom de la persona o persones que poden estar fent aquestes conductes hostils. I hi ha persones que també ens porten el nom de testimonis o de persones coneixedores dels fets que per la seva feina han hagut d'intervenir prèvia a nosaltres, marcant directrius, intentant solucions, també ens poden aportar noves visions i ajudar-nos en les nostres investigacions. En aquesta identificació de persones, analitzàvem i us dèiem abans que és un fenomen relacional i hem de veure en aquesta descripció relacional quines accions bilaterals o unilaterals, moltes vegades, en el cas de l'assetjament, es donen entre aquestes persones, no? Aquí podríem veure, no? Moltes vegades ens arriben descripcions de líders despòtics.
però crec que s'ha de distingir en relació al que és un assetjador o assetjadora psicològic, perquè una persona dèspota, una persona que lidera el seu equip de forma despòtica, autoritària, no només va dirigit contra mi, sinó que va dirigit contra tots. És una mala manera de dirigir un equip, sens dubte, i aquesta persona doncs, no està capacitada per gestionar un grup humà, però ho distingiríem de la persona que és assetjadora, psicològicament parlant, eh? Quan? Aquesta és una pregunta cabdal. Els fets aïllats, com dèiem abans, els fets puntuals, tot i que poden ser molt violents, no estarien emmarcats en aquesta freqüència, en aquesta duració que ha de mantenir-se en el temps i de forma sistemàtica en la situació d'assetjament psicològic laboral. Com assetja aquesta persona a l'altra? Hem d'analitzar la tipologia de relació, si és una relació, com dèiem abans, no? Horitzontal, en el que han cabut accions i reaccions mútues de forma bilateral o no, o hi ha una jerarquia no necessàriament orgànica, sinó que hi ha una jerarquia de poder, diria jo, psicològica. A on? A l'àmbit laboral. Ara bé, de vegades hem vist casos que han començat l'origen del conflicte en l'àmbit privat, perquè han sortit a sopar, s'ha celebrat un sopar d'empresa, d'equip, i allà pot haver-hi un conflicte, i aquell conflicte doncs, es porta el dilluns a l'àmbit laboral, continua el dimarts, continua el mes següent i va prenent forma no només en conflicte relacional, sinó que quan ja hi ha un desnivell, i en parlarem després del diagnòstic diferencial entre conflicte relacional i assetjament psicològic laboral, però això va prenent unes formes i unes dimensions que ja podríem doncs, dir que, malgrat que l'origen comencés en l'àmbit privat, ja s'ha estès i on s'està estudiant és en l'àmbit laboral, que és quan ens envieu la sol·licitud. Per què? Bé, el per què és a vegades no, una de les preguntes no, que es formula sempre la víctima. No? Per què a mi? Per què jo? Bé, no hi ha un per què. Eh? Les diferents motivacions que pot tenir un assetjador o assetjadora per fer el mal intencionadament a algú, realment només el sap ell o ella, o potser ni és conscient, no? Forma part de la seva personalitat, diguem-ne, sàdica, no? O simplement li molestes perquè brilles molt, o simplement ets més intel·ligent que ell o ella, etcètera, no? El que sí és important és veure, analitzar el dany que pateix aquesta persona, que té uns indicadors força clars, després parlarem de la clínica més exhaustivament, o la potencialitat de patir el dany mitjançant aquestes conductes. Bé, dèiem què, no? La llista de conductes constitutives la podeu trobar al document que acompanya el protocol, titulat Instruments per a la investigació d'una sol·licitud d'intervenció per assetjament psicològic laboral i altres discriminacions en l'àmbit laboral de la Generalitat de Catalunya. Poden ser de tres tipus, dirigides a l'àmbit laboral o professional, aïllar algú, qüestionar-la constantment, avaluar-la sense uns objectius, perdó, sense uns barems objectius, sobrecarregar-la, no donar-li feina. Existeixen diferents conductes tipificades. Conductes dirigides a l'àmbit personal o social, doncs refusar la comunicació amb aquesta persona, adreçar-se a ella mitjançant tercers, evitant parlar-la, tractar una persona doncs, com si fos invisible o no existís, etcètera. I aquest últim gruix de conductes que trobaríem a les conductes de violència física i verbal, fer maltractaments físics, fer amenaces amb violència física, cridar, insultar, etcètera. Parlem ara d'aquests elements definitoris, constitutius de l'assetjament psicològic laboral, que són elementals
a l'hora de fer un abordatge tècnic sobre el que una persona percep sobre assetjament psicològic laboral. Mireu, són elements que han de coexistir entre ells. El primer, la persistència i la repetició sistemàtica del comportament o conducta hostil fins a la victimització de la persona, la durada i la freqüència del comportament hostil, l'existència de pautes en les accions i la seva diversitat, el risc per la salut o potencialment de poder patir aquest risc. Element cinquè, l'observació d'un escalat en les conductes d'assetjament, l'existència d'un desequilibri de poder, l'existència d'intencionalitat i consciència en les conductes mantingudes en el temps. Anem a entrar més en detall en aquests elements. En quant a la intencionalitat, aquest és un element molt discutit al llarg de bé, moltes sessions amb experts, amb persones doncs, que ens dediquem a aquest tipus d'investigacions. Nosaltres entenem que cal la voluntat de fer mal, i, per tant, consciència de que amb aquella acció jo pretenc provocar un efecte en l'altre. És possible que jo, sense voler, pugui fer mal a algú, d'acord? Però la inconsciència de fer mal a algú és una cosa que puc rectificar quan l'altre m'ho fa veure, puc adonar-me, puc excusar-me i puc reparar aquesta persona. Ens hem trobat amb situacions d'assetjament psicològic laboral on hem trobat indicis molt probables de que així sigui, amb persones que, malgrat els hi han cridat l'atenció respecte al seu comportament, persisteixen en la conducta que causa mal a l'altra persona. Per tant, aquesta persona vol danyar a l'altra, té intenció de fer-li mal de forma expressa, que no vol dir manifesta. Es pot maltractar de forma sutil, a cau d'orella, fent maniobres de moltes maneres. Com dèiem abans, les finalitats per fer mal de la persona que infringeix aquest mal poden ser vàries, d'acord? La persona que té intenció de fer mal a una altra ha de persistir en el seu objectiu. Per això dèiem, no? Realment, un dia, un mal dia en què jo puc adreçar-me malament en una reunió cap a l'Albert, no? Es tracta d'un fet puntual, d'un fet de violència que he pogut exercir sobre ell, però puntualment la persona que vol danyar intencionadament ho fa de forma repetida i perllongada en el temps, provant diferents mecanismes per minar la voluntat de l'altre, per minar la salut de l'altre. Tècnicament, des del nostre àmbit, la intencionalitat és una de les qüestions més difícils de comprovar, no? De constatar. En el nostre àmbit no és exigible, però moltes vegades fins i tot l'hem pogut constatar. Imagineu-vos realment que cridaner que ha estat aquest maltractament, no? En l'àmbit judicial, doncs sí que seria, àmbit policial, sí que seria un ítem exigible. Hem dit i hem posat diversos exemples, no? Una violència puntual. Hem de distingir el que és el concepte de l'agressivitat de violència. El que aquí estem parlant és la violència, és l'acte conscient de danyar a l'altre. L'agressivitat, i un dia puc perdre els nervis, puc rebre un correu i dir un improperi, que no el direm, d'acord? I això és una agressivitat que jo he canalitzat malament, d'acord? Això, com a animals biològics que som, ha estat dins dels nostres mecanismes de defensa. És evident que som sers racionals i hauríem d'atemperar, regular aquest tipus de manifestacions. Hi ha gent que pot, hi ha gent que no pot, hauríem de veure què hi ha darrere d'aquest no poder, potser algun tipus de trastorn emocional o mental, però en principi hauríem de poder regular l'agressivitat. Diferent a la violència. La violència és
un acte pensat i dirigit i mantingut. És diferent. Passaríem, doncs, a explicar la següent diapositiva. Parlem del dany. Independentment de les característiques personals dels afectats, cal considerar el dany d'aquelles conductes i dels elements que l'acompanyen. Si bé aquesta sentència ja estic d'acord, és a dir, no hi ha víctimes definides, no hi ha agressors o agressores definides, sí que al llarg dels anys d'estar profundament compromès amb la investigació d'assetjament psicològic laboral, veiem que hi ha estats psicològics, que de vegades hi ha perfils psicològics que es repeteixen, que es repeteixen. Quan estudiem un cas d'assetjament psicològic laboral, veiem en les víctimes una clínica bastant definida, veiem en el perfil dels agressors o agressores alguns trets de personalitat que es repeteixen, així com també d'algun tipus de victimologia associada a aquest perfil, també. Però ara bé, això no ho vull constatar com una veritat absoluta, perquè tots podem ser víctimes en un moment donat d'aquest tipus de fenomen relacional. Parlarem més endavant i més concretament d'aquests perfils d'aquesta clínica. Ara mateix us expressava, no, que quan portes molt de temps, no, veient aquest tipus de situacions, observem les persones danyades per aquest fenomen un aspecte molt semblant al que pateixen altres persones que passen, doncs, per situacions molt estressants. És el que anomenem l'estrès posttraumàtic, en aquestes sigles que veieu a continuació. Què ens expliquen aquestes persones? Ens expliquen que estan anant pel carrer tranquil·lament i de cop i volta els hi venen pensaments, imatges intrusives, vol dir no volgudes, el que anomenem flashbacks, del seu cap o de la seva companya, alguna escena molt traumàtica, no?, viscuda a la feina, i els hi ve aquesta imatge sense voler. També a l'anar a dormir ens fan partícips de malsons relacionats amb escenes que han viscut a la feina. Percebeixen un canvi molt negatiu respecte a si mateixos, respecte a la realitat. Ens descriuen també un estar hiperalerta, una hipervigilància a l'entorn, amb molta por de poder-se trobar aquesta persona, ja no només a l'àmbit laboral, que és on estaria el context de la relació, sinó també quan van al pàrquing, en un lloc fosc, en situacions en les que, no, puguin despertar una alerta, no? Molts d'ells senten culpa. Això ho he causat jo? Això és perquè jo aquell dia no vaig respondre o em vaig equivocar tres vegades seguides enviant un correu equivocadament? Potser sí que tinc jo la culpa de tot plegat. També apareix la vergonya. La vergonya de sentir que algú ha pogut amb tu psicològicament, no? Tu que aparentment eres una persona forta, valenta, empoderada, intel·ligent, amb competències, i acceptar, no?, que realment has entrat en aquest estat, a moltes persones els hi produeix vergonya. D'aquí que de vegades tenim sol·licituds en les que ens presenten la sol·licitud després de molts mesos, no?, d'haver pres consciència, no?, d'aquesta situació. A la indefensió apresa, doncs, és aquella situació, aquell sentiment, més aviat dit, no?, d'absència de control sobre la realitat. No puc fer res per evitar ser víctima d'aquesta persona, no? He intentat parlar, he intentat expressar-me, he intentat denunciar la situació, però no puc fer-hi res. I trobem a víctimes ja que es queden passives davant de la situació, no? Dèiem, aquesta inversió del locus de control, no?, la internalització de la culpa, ha estat per culpa meva, tot això ho he causat jo. I també trobem aquest mecanisme o estat agèntic, no? Davant d'un dilema, l'individu,
fa com una obediència seva, no? Encara que sigui disparatat el que li estiguin demanant, no? I això també els hi passa a l'entorn de la víctima. Moltes persones voldrien anar en defensa d'aquella víctima, però per por a rebre ells, al final acaben entrant, no?, en el discurs del maltractador i fins i tot fent conductes reprovables també, no? Per por a ser agredides elles, no? En fi. Passaríem a la següent diapositiva, entrant a mencionar que el tractament de les persones afectades versa en tres grans pivota en tres grans vèrtexs, no? Que seria un tractament psicològic, un social i, evidentment, el mèdic també. Moltes de les persones somatitzen aquest dolor emocional en diferents formats. No és rar trobar trastorns somatoforms, especialment els trastorns de la son són molt comuns, els trastorns musculoesquelètics també, gent que fa unes pujades de tensió brutals, és a dir, hi ha una psicosomàtica darrere de tots aquests estats emocionals. La següent, si us plau. Bé, diem la clínica de l'individu, però també trobem clínica en les unitats que estudiem. Moltes vegades les implicacions d'aquesta relació d'assetjament psicològic laboral afecten a la resta de companys, a la resta de la unitat. Com? Doncs amb un enrariment del clima laboral, la disminució del rendiment laboral, la sinistralitat és més elevada en aquestes unitats, pèrdua de treballadors, la gent fa èxodes massius d'allà on passen aquestes situacions, les despeses que representen per l'organització, no? Des de assumir les baixes, assumir les substitucions d'aquestes baixes i, bé, en el cas de pensions que arribin a ser, doncs, això, no? D'invalidesa, d'altres reclamacions com patrimonials, de dany psicològic, etc. Per tant, dèiem abans, no? Aquest context en el que es dona el fenomen de l'assetjament psicològic laboral també queda afectat per aquesta situació, en principi, de dos individus, que és el més corrent, eh? No dic que sigui sempre així, però és el més corrent. I, per tant, a la següent diapositiva veurem que també necessita un tractament, la unitat en la que s'ha donat aquest tipus de situacions. També al principi us parlava, hi ha moltes organitzacions que deixen el camp, el terreny abonat perquè es donguin situacions d'assetjament laboral. Per tant, no és estrany que en els nostres informes parlem de mesures correctores també per la unitat. Quines podrien ser? Doncs estratègies de sensibilització, difondre informació a través d'intranets i altres mitjans de comunicació sobre l'assetjament, sobre els conflictes relacionals, elaborar estudis per conèixer la incidència d'aquest tipus de conductes, habilitar recursos diversificats per a la solució precoç de situacions que poden afavorir l'aparició d'un assetjament. Són molt pesats, però l'avaluació de riscos psicosocials ens dona, no ens detecta un assetjament psicològic laboral, però sí que ens detecta situacions psicosocials que per la nostra expertesa sabem que poden desembocar relacions adverses fins a arribar, algunes d'elles, no totes, a una situació d'assetjament psicològic laboral. La durada i la freqüència. Bé, és un altre element que ha portat discòrdia, no? Perquè no està en lloc anotat, no?, a l'estàndard de temps exigible per dir, doncs bé, no? Si ho pateixes de 9 mesos, doncs és assetjament psicològic. Si ho pateixes de 6, l'Eiman parlava de 6 mesos, no? Però realment, el que us deia al principi, no? No hi ha un manual on trobar de forma fidedigna una terminologia ni del concepte ni dels elements concrets. De vegades ens hem trobat casos que, malgrat la curta durada en mesos, les conductes han estat tan hostils, tan sistemàtiques, tan persistents, tan perllongades, tan freqüents, que realment no cal que siguin 6 mesos. Amb 3 ja n'és suficient i déu-n'hi-do el mal que ja ha causat i el dany que ha causat. A més, és un efecte tsunami aquest dany, perquè
Potser quedes danyat durant 3 mesos, però al quart mes prens consciència de tot el que t'ha passat i comences a prendre consciència i a aparèixer un malestar psicològic molt intens, en forma d'aquesta onada, que quan baixa és quan te n'adones, no?, que ja no tens ganes de sortir com abans, que a casa estàs trist, que et poses malalt amb molta recurrència, etc. Si encabés també el concepte d'escalada dins de la durada i la freqüència. Què vol dir l'escalada? L'assetjador, assetjadora, van provant en intensitat, van provant en mecanismes d'intimidació. És possible, doncs, que amb una persona en una reunió, no, el puguis acorralar, i hi ha persones que això ho visquin bé, com un repte per dir la seva dins de la reunió, però hi ha persones que no. Si això li funciona a l'assetjador, insistirà. Si no li funciona, provarà un altre sistema d'intimidació. El cas és l'acumulació. L'escalada, heu de pensar en un terme molt sinònim a l'acumulació del dany. Passem a la següent diapositiva. D'acord? Quan rebem les sol·licituds, no denúncies, sol·licituds d'estudi d'assetjament psicològic laboral, en una primera part fem l'screening, que en diem, el diagnòstic diferencial entre assetjament psicològic laboral i altres figures properes al mobbing. En el manual de tècniques i instruments que us mencionava abans, també trobareu aquesta llista i orientativa no exhaustiva de conductes que no constitueixen assetjament psicològic laboral. Conflictes de tasca, conflictes de rol, conflictes interpersonals, conflictes intragrupals, conflictes per horaris, situacions que ja estan sent estudiades per un inspector perquè s'ha obert un expedient disciplinari, el que et facin una crítica a la teva manera de treballar, o que et facin o que et deneguin un permís. Situacions que passen en l'àmbit laboral que poden ser molestes, que potser també necessiten i requereixen d'una intervenció psicosocial, no significa que siguin assetjament psicològic laboral. Per tant, ens trobem en situacions en què les persones ho viuen molt malament, però en principi faríem una distinció pels elements que us estic explicant i anirien a parar a un altre tipus de diagnòstic. Passem a la següent diapositiva. Aquí veieu quatre dibuixos. Moltes vegades confonem l'assetjament psicològic laboral amb conflictes relacionals, amb estrès laboral, amb el conegut burnout o síndrome de sentir-se cremat o desil·lusionat professionalment, i d'altres factors psicosocials que han anat repetint-se. Parlem del conflicte relacional. Mireu, el conflicte relacional, bàsicament el que el distingeix de l'assetjament psicològic laboral és que veiem un diàleg de reciprocitat entre les accions i les reaccions dels dos implicats o implicades. Un li fa una ofensa, l'altre respon en aquesta ofensa, disculpeu, i d'alguna manera tots dos es van infringint mal. Va haver-hi una pujada d'aquesta conflictiva, però és mútua, és recíproca. D'acord? La discòrdia, habitualment, en els conflictes relacionals, parteixen de temes concrets. Les vacances, a l'estar en desacord de les funcions, del salari, de les atribucions. Habitualment, en l'assetjament no existeix discòrdia. Moltes vegades comença del no res, comença perquè sí. Quan tu tens un conflicte relacional, tens un adversari d'alguna manera, no? Un adversari que et desperta un sentiment de contraposició. I amb el que haig de mantenir, no? Doncs un diàleg fent manifest la meva opinió, que és contrària a la teva, no? En l'assetjament això no passa, Hi ha una jerarquia. L'altre és viscut des del temor, i l'altre té un objectiu clar: silenciar-me, invisibilitzar-me, aïllar-me, destruir-me.
Hi ha diferències, creieu-me. En el sentit de l'estrès laboral, estrès laboral, trobem persones doncs, que senten que tot el que han d'assumir no ho poden assumir en el temps en què disposa. Quan la càrrega és major del temps que disposes per fer-la, apareix una sintomatologia habitualment ansiosa perquè no pots arribar allà on has d'arribar i on t'estan exigint que hi arribis. Per tant, és important aquest estudi de càrregues, és important la distribució de funcions de forma justa entre els membres de la unitat per poder evitar un estrès laboral i altres danys majors. Habitualment, la clínica d'aquest risc social de l'àmbit laboral és un trastorn adaptatiu, ansiós, fins i tot depressiu. Sol ser transitori. Si ajustem la tasca, si ajustem els tempos, les responsabilitats, ajustem les funcions, aquest estrès hauria de disminuir. Quan ens anem de vacances, aquest estrès millora. L'assetjament psicològic laboral, encara que te'n vagis de vacances, no millora, persisteix. Vaig pel carrer i, com deia abans, em ve un flashback. Estic amb els meus fills i em ve un flashback. Estic al carrer, em mantenc hiperalerta. Per molt que jo estigui de baixa, és una altra sintomatologia. Veieu, no? El burnout està reconegut en el CIE 11, que és el manual de trastorns mentals de la OMS, que recull més les vicissituds epidemiològiques d'Europa. Ja està definit com una síndrome produïda pel resultat d'un estrès crònic en el lloc de treball que no s'ha gestionat de manera correcta i que ha desembocat en una situació d'esgotament. D'esgotament. Malauradament, durant la pandèmia vam tenir molts casos post-Covid en relació a burnouts, sobretot del món sanitari, en el que realment expressaven un esgotament i un desencantament. Allò de dir, mira que jo tota la vida he volgut ser infermera i ves per on que jo ara ja, és que ja no vull saber res de la professió, no? Aquí és un clar signe, no? Del burnout. Companys, perdoneu si m'estic menjant el temps, em feu una senyal i acceleraré una mica les diapositives. Tipologia d'assetjament psicològic laboral. Trobem en aquests tres dibuixos clarament l'assetjament vertical descendent, no? Que no és el més comú, estadísticament. Seria doncs, d'aquest ordre jeràrquic orgànicament, no? El nostre cap, comandament, que exerceix una violència psicològica en la nostra persona com a treballadors seus. L'assetjament vertical ascendent, al contrari, el treballador que va infringint mal al seu cap per diferents vies, de forma sistemàtica, perllongada en el temps, amb variabilitat de conducta. I l'assetjament horitzontal, aquest, estadísticament, és el més comú entre les nostres sol·licituds, a aquell que s'infringeix mal d'un company a un altre. I, per tant, no té una jerarquia de l'un sobre l'altre, però sí que hi ha una jerarquia psicològica, subjectiva, perquè l'altre pot amb mi i jo em sento dèbil davant de l'altre. És el meu company de taula. Tots dos som mestres, administratius, metges, arquitectes, però jo sento que ell té un poder sobre mi, per totes les accions que m'infringeix. La següent, si us plau. Entrem, doncs, ja al protocol d'intervenció que us explicaré breument perquè la Susana hi destinarà més temps. Quins són els objectius prioritaris? En Jaume feia referència al principi de la sessió. En principi, la nostra missió principal amb el protocol és avaluar la conducta d'assetjament psicològic laboral, aturar-la d'immediat, restablir el dany que ha pogut patir aquesta persona i, evidentment, a nivell preventiu, que no torni a succeir a la unitat on s'ha donat aquest cas. La següent, si us plau. Entrem en uns altres objectius generals del protocol.
elaborar estratègies de sensibilització, millorar els canals de coordinació, habilitar recursos diversificats, crear circuits àgils d'intervenció, definir els rols i responsabilitats, garantir la seguretat i la integritat de la confidencialitat i la dignitat de les persones afectades. La següent, sisplau. En quins principis actuem? Bé, no ens cansarem de dir que sempre les nostres intervencions tracten amb un principi d'equitat, amb un principi de dignitat per la persona, principi de no discriminació per cap raó, principi de confidencialitat, molt important, la Susana després us en parlarà amb més detall, principi de voluntarietat, sou vosaltres que ens adreceu les sol·licituds, sou vosaltres qui ens demaneu el nostre parer tècnic com a experts en la unitat del protocol per definir si la situació que patiu és o no indiciària d'assetjament psicològic. Per tant, la voluntat és inherent, necessitem entrevistar-vos, necessitem fins i tot alguna prova col·lateral, alguna prova que ens ajudi també a arribar al diagnòstic que ens sol·liciteu. Principis d'eficàcia, de col·laboració, com dèiem, de celeritat. Intentem doncs, que la situació que viviu s'aturi. Doncs, de vegades no podem investigar de forma immediata el cas, però si veiem que la situació és greu, també podem aplicar mesures cautelars fins que no estudiem amb més calma i deteniment el cas. Principi de lleialtat institucional i d'oportunitat, principi d'indemnitat de la persona que activa el protocol. Més faltaria que la persona que activa el protocol després tingués repercussions. Un cop finalitzat aquest procés tècnic d'investigació, en principi no hauria de tenir cap mena de perjudici en aquest sentit. L'àmbit d'aplicació. Bé, ho podeu trobar en el protocol, tots els empleats i empleades públics, sigui quina sigui la seva funció en organització, sigui quina sigui el seu nivell jeràrquic, als quals aquests empleats se'ls apliquin les normes convencionals vigents, és a dir, l'acord general sobre condicions de treball del personal de l'àmbit d'aplicació de la Mesa General de Negociació de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i el Conveni Col·lectiu Únic a Catalunya al Personal Laboral de la Generalitat de Catalunya. Moltes vegades, tot això, que per mi també em resulta complexa, ens envieu la sol·licitud, ho estudiem amb els nostres col·laboradors i de més, i perquè ja sabeu que hi ha moltes situacions a la Generalitat en aquest àmbit competencial i, per tant, doncs, hem de dirimir clarament quins entren dins de l'àmbit i quins no. Els que no, moltes vegades doncs, també us ajudem a redirigir-vos a qui heu d'enviar aquesta sol·licitud, perquè potser doncs, ja teniu també un protocol propi. D'acord? Els que sí queden exclosos de forma expressa són els Mossos d'Esquadra, el personal de l'Administració de Justícia destinat a Catalunya, els docents d'universitat i el personal adscrit a altres convenis, com podria ser el Siscat, per exemple, en l'àmbit sanitari. Les actuacions de la investigació. Bé, doncs bé, hi ha aquests estats, a l'inici, la instrucció, la finalització, el seguiment. Breument parlarem del primer, la propera diapositiva, sisplau. La fase d'instrucció, bé, quan acceptem un cas a tràmit perquè veiem que pot ser indiciari d'assetjament, ineludiblement, com deia abans, necessitem entrevistar a les persones afectades, al sol·licitant o la sol·licitant i el presumpte o la presumpta persona que ha infringit aquestes conductes. Apliquem sempre el principi de mínima intervenció, però si en una entrevista no en tenim prou, tenim una responsabilitat i l'hem de complir tècnicament. Evitem les segones entrevistes per evitar el que seria la revictimització, però si és necessari per arribar a una conclusió, la farem sempre amb un principi de simetria. Si en un hem parlat dues vegades, amb l'altre també parlarem dues vegades. Si en un li hem aplicat una prova psicomètrica, a l'altra persona li aplicarem la mateixa prova psicomètrica. Parlarem amb entrevistes, farem entrevistes, disculpeu, amb testimonis que ens poden portar tant la sol·licitant o el sol·licitant com la persona presumptament agressora. També parlem amb persones coneixedores dels fets, que no són ni testimonis ni de l'un ni de l'altre, però
han intercedit, coneixen el cas, coneixen el conflicte i ens poden donar llum a la investigació. Estudiem la documentació aportada per les dues parts en discòrdia. Solem recollir informació de l'entorn i del lloc de treball, avaluació psicosocial última, informes de clima laboral, ens informem de com és l'organigrama dins aquella unitat, etc. I altres eines que puguin estar recollides en les tècniques d'instruments. La següent, sisplau. Com acabem? Doncs acabem amb un informe tècnic que signem totes i cada una dels investigadors i investigadores que hem format part d'aquell òrgan tècnic d'investigació, li diem familiarment OTI. La OTI acaba doncs, amb un informe tècnic, un informe que té valor d'aquesta informació reservada. Hem d'entregar aquest informe al mes de finalitzar totes les actuacions, és a dir, quan acabem possiblement totes les entrevistes, disposem ja d'un mes per poder redactar aquest informe. El contingut que hi trobareu és, en primer lloc, la descripció dels fets, la metodologia empleada, la descripció i informació recopilada no sotmeses a secret professional, l'anàlisi de la informació, la valoració i el resultat de l'avaluació tècnica i les mesures proposades, incloent mesures cautelars si s'escauen. A qui dirigim aquest informe? Aquest informe va dirigit a tres persones, a la persona sol·licitant, a la persona implicada com a presumpta agressora i a la secretaria general o òrgan assimilat, a la persona titular del departament afectat. D'acord? Aquesta persona disposa de 2 mesos per emetre una resolució en cas de no acceptar a les mesures que li proposem. D'acord? La següent, aquests resultats, com poden ser? Doncs podem constatar indicis d'assetjament psicològic i es proposarà la incoació d'un expedient disciplinari. No es constata indicis de conductes d'assetjament, però es constata un altre tipus de falta disciplinària i es proposa també mesures cautelars o mesures correctores, o no es constata indicis d'assetjament, que és l'objecte d'aquest protocol, ni d'altra conducta, i proposa l'aplicació de mesures correctores per a la resolució del conflicte laboral. Una de les novetats més importants és aquesta ampliació del seguiment de les mesures. Res d'això tindria sentit, la nostra feina no tindria sentit sense l'atent seguiment que en fem d'aquells casos que hem investigat i que poden haver acabat o no amb indicis d'assetjament psicològic laboral, però realment hem vist allà una conflictiva molt important i, per tant, estarem interessats en quines accions es prenen des dels departaments i per això tenim diferents comissions de seguiment que podeu també veure en el nou protocol. Endavant, sisplau. On ens podeu localitzar? Bé, doncs ens podeu localitzar a Atri, tenim una pestanyeta, a la web d'administraciopública.gencat.cat, a les intranets de cada departament. Si entreu a Google i poseu protocol d'assetjament psicològic, laboral i altres discriminacions de la Generalitat de Catalunya, aneu també redireccionats. Tenim gent a l'equip, sobretot gent jove, que ens ajuda moltíssim a actualitzar doncs, totes les nostres comunicacions, els formats web, perquè ens podeu localitzar fàcil i ràpidament. I també, evidentment, sessions com les d'avui ens ajuden a difondre aquest protocol i també a que ens conegueu qui hi ha darrere, no? Humanament parlant, tècnicament parlant, darrere del protocol. No? De forma ja més directa, la següent, sisplau. Qui pot iniciar o activar el protocol? Com que l'Albert més tard en parlarà i en aquest sentit us explicarà amb més detall qui pot activar el protocol, doncs ho deixo perquè ja vaig una mica justa de temps, ho deixo, després l'Albert us ho explicarà amb més detall. La següent, sisplau. Deia, un contacte més directe amb la nostra unitat, perquè esteu dubtoses, perquè no esteu segures de si realment el que patiu
ens escriviu, cap problema. Podem trigar més o menys, però sempre responem. Aquesta és la nostra bústia, tant de l'assetjament psicològic laboral com de l'altre protocol que a continuació, més tard, l'Albert us descriurà i podeu contactar amb nosaltres sense cap mena de problema. Bé, jo crec que ha arribat doncs, ja la finalització de la meva ponència. Sense dilació, passo la paraula a la meva companya, la Susana Pérez, que ens parlarà doncs, dels conceptes més preventius del protocol i de les novetats, també del nou protocol aprovat el març passat. Endavant, Susana, gràcies. Gràcies, Eugènia. Molt bon dia a tothom. Jo sóc la Susana Pérez, sóc tècnica en prevenció de riscos laborals i llicenciada en psicologia. Treballo juntament amb l'Eugènia Gómez a la unitat que gestiona el protocol per la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina. També col·laboro juntament amb els companys de la Inspecció General de Serveis de Personal de la nostra àrea de bon govern amb la participació a les entrevistes del protocol per la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. Aquests són els dos títols dels protocols que heu vist resumits en el títol de la jornada d'avui. Jo us parlaré de dos blocs temàtics concrets que ara passaré a explicar-vos, però abans volia agrair les participacions de les diferents persones que estan desant missatges a l'apartat de preguntes i respostes. Quan finalitzi aquesta exposició que estem fent, avui tindrem un torn de preguntes a la qual us donarem resposta a aquestes qüestions. Agraïm que ens aneu plantejant les preguntes. De moment no les responem doncs, perquè estem centrats en l'exposició, però totes les qüestions les intentarem respondre en aquest espai que tenim al final de la jornada. Si no ens donés temps, buscarem el mecanisme per poder-vos fer arribar les respostes necessàries mitjançant l'escola o qualsevol altra opció que estigui a la nostra mà. Per exemple, teniu a la vostra disposició el correu de la bústia d'assetjaments, mitjançant la qual ens podeu fer arribar consultes addicionals si fos necessari. Us agrairem que l'espai de preguntes i respostes l'utilitzeu per fer les preguntes. Hem vist molts comentaris, molts reforçaments d'allò que anava explicant l'Eugènia. Us ho agraïm per operativitat. Si poguéssiu assignar aquest espai específicament a preguntes, us ho agrairem. Tenim un títol abreujat per parlar sobre aquests dos protocols que gestionem des de l'àrea de bon govern. En el meu cas, faré l'exposició de dues temàtiques que estan enllaçades, però que les diferenciarem durant aquesta exposició. Mireu, us he de parlar de les novetats que han afectat el protocol d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina durant aquest darrer any 2023. Aquesta serà la part principal de l'exposició. A continuació, del que us parlaré és de quina és la perspectiva en quant a prevenció de riscos laborals que podem aplicar amb dos protocols a la matèria d'assetjament sexual de forma reduïda, sexual i psicològic laboral, que estan tractades des de la nostra unitat. Començarem per la part de novetats del protocol d'assetjament psicològic laboral. Mireu, de forma centralitzada, la Secretaria d'Administració i Funció Pública, tots dos protocols van ser assumits des del gener del 2015, que va ser quan van entrar en vigor. Des d'aleshores, s'ha estat treballant amb un protocol inicial que va tenir un propòsit complet amb la recepció de sol·licituds i la gestió de tota l'actuació que significa el protocol, però que amb el pas dels anys va requerir una modificació específica per poder atendre a les noves necessitats, per poder-nos adaptar a l'avenç en el coneixement científic de la matèria, per poder donar resposta a les diferents mancances que s'havien anat trobant al llarg dels anys. Per tant, després d'un treball de l'elaboració, al febrer de 2023, la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals va arribar a un acord sobre el contingut d'aquest protocol i el mes següent, al març de 2023, el document es va aprovar a la Mesa General d'Empleats i Empleades del sector públic de la Generalitat de Catalunya. Us estava explicant que el protocol s'havia adaptat aquest any i que també s'han adaptat al document d'instruments i tècniques
per la intervenció i per la investigació dels casos, que és un document que acompanya el protocol i que ens dona tot un seguit d'eines per poder abordar els casos des d'una perspectiva comuna, com que hi participem tant personal de l'àrea de bon govern com personal d'altres unitats de prevenció dels diferents departaments i organismes de la Generalitat que estan sotmesos a l'àmbit d'aplicació del protocol, doncs hem d'acordar uns instruments comuns que ens serveixin per no caure en l'arbitrarietat en l'estudi dels casos conforme va passant el temps. Doncs aquests instruments i tècniques d'investigació es van actualitzar el juny de 2023 i van passar a formar part d'aquesta modificació del protocol que ja us he comentat. Què implica les novetats del protocol d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina? Essencialment, eliminació de referències legals genèriques que estaven incloses en l'anterior document, que havien caigut en ser obsoletes i que ara ja no estan incloses per tal d'evitar doncs, aquesta caducitat del document tan relativament ràpida. També s'ha modificat el sistema de gestió documental del propi procediment d'intervenció. A l'anterior model estava basat... Sí, segueixo la... m'avisen que segueix estàtic, segueixo la mateixa diapositiva, és correcte. Sí, el model anterior es basava en el format paper. Essencialment, tota la gestió es duia a terme en format paper. Ara ens hem passat a la política de paper zero, estem digitalitzant els nostres processos de treball. Per exemple, des de gener de 2021 es va implantar la gestió de les sol·licituds d'intervenció mitjançant la plataforma del tramitador genèric. Totes les sol·licituds que provenen d'empleats i empleades públics de la Generalitat ens han d'arribar per aquesta via. Únicament es manté la via paper per persones pertanyents a empreses externes que també entrin dins de l'àmbit d'aplicació del protocol, perquè estan empreses que estan subcontractades per la Generalitat i que necessiten presentar una sol·licitud però no tenen la via d'accés digital de la que tota la resta de treballadores i treballadors disposem. També s'ha flexibilitzat, la forma d'algun dels documents que utilitzem en el procés d'intervenció, com són els formularis que utilitzem per comunicar diferents estats del procés d'investigació a les persones interessades i a les secretaries generals dels departaments implicats. Això no vol dir que aquests formats no es puguin seguir treballant de forma contínua per millorar la comprensió i la maniobrabilitat en la seva utilització. Hem actualitzat el document de tècniques i instruments, com us deia fa uns instants, i hem adaptat les competències de cadascuna de les parts responsables de l'aplicació del protocol a l'estructura vigent de la Generalitat. Per exemple, el propi protocol estava ubicat en una estructura diferent a l'actual, tot i que dins de la Secretaria d'Administració i Funció Pública des de fa un temps, hem passat d'estar depenent de la Direcció General de Funció Pública i, en concret, de la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials i hem passat a dependre de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques. Això ha significat una reestructuració de responsabilitats, de signatures, de circuits de comunicació, per acabar revertint tota aquesta feina a l'àrea de bon govern, que és l'equip del qual formem part doncs, les persones que estem fent la ponència durant la jornada d'avui. Més coses. Passem a les novetats concretes que us podem presentar respecte al protocol anterior. S'ha millorat la descripció del procediment. S'han especificat millor les fases que es porten en la conducció dels casos des de la seva recepció com a sol·licitud fins a la seva determinació final en format d'informe tècnic i s'han resolt diverses situacions que anteriorment no estaven previstes dins del protocol i que sovint portaven a confusió, a dificultats a l'hora de prendre decisions sobre com continuar el procés. Bàsicament, això es concreta en diferents exemples que us he m'he anotat avui per explicar-vos perquè m'entengueu a qui em refereixo. Per exemple, de vegades ens trobàvem amb la circumstància en la que la persona presumptament assetjadora no volia presentar-se a l'entrevista tècnica que li proposava la comissió tècnica que estava a càrrec del cas. En aquest sentit, com no estava regulat dins del protocol com actuar i tampoc no trobàvem dins del procediment administratiu cap referència específica o prou ajustada a la nostra realitat, vam haver de prendre decisions basades en l'assessorament jurídic de les unitats
que ens acompanyen dins de l'àrea per poder resoldre aquests casos. Actualment, en el protocol ja s'indica que l'equip tècnic que gestiona la sol·licitud requerirà fins a dues vegades una citació a la persona interessada en el cas. Si aquesta persona, per dues ocasions, no presenta una justificació clara de per què no pot assistir a aquesta entrevista, podrem continuar amb el procés. No hi ha cap penalització, no hi ha cap amonestació a aquesta persona, evidentment, no és aquesta la necessitat del protocol ni el seu propòsit, sinó que el que faríem seria continuar endavant amb l'estudi del cas, evidentment, amb la mancança d'aquesta declaració. Un altre dels aspectes que regulen el nou protocol és l'actuació que s'ha de dur a terme en el cas que s'observin indicis d'una falta disciplinària durant el transcurs de la investigació. Nosaltres, com a òrgan tècnic d'investigació, després us aclariré què és aquest òrgan tècnic, tenim la potestat de contactar directament amb l'òrgan responsable d'aquella persona, la secretaria, qualsevol ens que pugui respondre d'aquella persona i comunicar aquesta evidència de falta disciplinària per tal que s'iniciïn les accions corresponents. Si durant la intervenció observem que ja hi ha indicis prou entenedors de que podria haver-hi una situació d'assetjament psicològic laboral en el cas que s'està estudiant, encara que no s'hagi arribat a la determinació final d'indicis, ja podem posar en coneixement de la Secretaria d'Administració i Funció Pública aquest fet per tal que aquesta secretaria es comuniqui amb l'òrgan competent i proposi l'adopció de mesures cautelars per tal que es pugui, per exemple, distanciar les persones que estan emmarcades en aquesta situació i que la persona afectada no segueixi patint el greuge o no hagi d'estar sotmesa a aquest tipus de problemàtica durant la intervenció. Tot i això, com us deia l'Eugènia, està regulat dins del protocol que la persona afectada, la persona sol·licitant, no ha de rebre cap tipus de repercussió per part de ningú pel simple fet d'haver obert la sol·licitud. Això estaria inclòs dins d'aquesta previsió, l'adopció de mesures cautelars per tal que quan la persona implicada s'assabenta d'aquesta atribució de fets, no adreci actes hostils cap a la persona per aquest motiu. En el cas de que en el decurs de les actuacions sobrevingués un motiu que ens impedís continuar amb la intervenció, també tenim regulada en aquesta modificació del protocol quina és l'actuació que hem de dur a terme. S'han donat casos, no molt abundants, però anteriorment s'han donat casos que ens portaven aquest cul de sac, aquesta situació en la qual no podíem seguir treballant en el protocol i això ens portava a haver de consultar amb l'àrea jurídica com fer el tancament d'aquesta situació. En el nou protocol està definit que podem arxivar un cas per la impossibilitat de continuar treballant en ell, per exemple, perquè una de les dues persones implicades s'hagi jubilat. Aquest és un cas real que ens ha succeït. Si tenim una de les dues parts implicades jubilada, no se li podran aplicar mesures ni a favor ni en el sentit de disciplinar, amonestar o corregir el seu comportament. Per aquest motiu, hem de deixar l'expedient arxivat per impossibilitat de continuar tractant-lo. S'ha reforçat, com ja us avançava l'Eugènia en la seva en la seva aportació a aquesta jornada, l'apartat de confidencialitat del nostre protocol. De quina forma? Doncs sempre ha estat un dels principis que regeix la nostra actuació el fet d'evitar que hi hagi qualsevol fuita de les dades que nosaltres coneixem com a personal tècnic que tracta les sol·licituds, però aquest reforç de la confidencialitat s'ha aplicat perquè, malgrat haver-hi una especial cura per la sensibilitat de les dades, hi havia en determinats casos doncs això, filtració d'informació que s'ha de mantenir en privacitat del nostre òrgan tècnic d'investigació pel desig de les persones interessades en els casos de posar en comú doncs, la seva innocència o defensa de la seva innocència o bé la necessitat de que algú altre conegués la seva situació, li prestés recolzament i pogués participar d'alguna manera recolzant la seva versió dels fets. Aquestes fuites són sempre perjudicials pel procés. S'ha d'intentar encapsular cada cas i mantenir el sigil sobre les dades que conté i per aquest motiu
S'ha dotat el procediment d'investigació dels casos del caràcter d'informació reservada. Tindrà un caràcter reservat i per aquest motiu es requereix a les persones que participaran en el procés a vincular-se a aquest compromís amb l'assignatura d'un compromís de confidencialitat. Qualsevol persona que intervingui en el procediment l'haurà de signar. Les persones que treballem des de la gestió del protocol ja ho tenim assumit per l'encàrrec de funcions que nosaltres tenim, però les persones que rebem durant aquest procés signaran aquest requisit i en el cas que no el compleixin, en el cas que esbrinem que hagin infringit aquest compromís de confidencialitat, tindrem eines per tal de requerir que s'apliquin les mesures disciplinàries que corresponguin en cada cas. Hem previst que les noves maneres de treballar que s'han aplicat a la nostra societat, sobretot des de la pandèmia de la Covid, hem començat a treballar a distància, des de casa, hem utilitzat molt més les possibilitats telemàtiques de les que disposem. Les nostres respectives unitats de treball, dins dels dos protocols, sempre hem preferit l'atenció presencial a les persones afectades o a les persones implicades a les sol·licituds. Per què? Perquè les tècniques d'entrevista que apliquem li donen un gran pes a l'aportació de l'experiència personal, de l'intercanvi amb la persona que ve a explicar-nos la seva situació, ja sigui des d'una posició o des de la contrària, eh? La revisió de la, com us diria, del llenguatge no verbal, de les actituds, de les reaccions emocionals, dels fets visibles que observem en aquestes persones durant les entrevistes, perd qualitat quan estem treballant mitjançant la via telemàtica. Per tant, nosaltres seguim preferint l'opció presencial. No obstant això, atès que tenim eines al nostre abast, atès que atenem persones de tot el territori, fins i tot de l'estranger, de les delegacions del govern que estan ubicades en altres països, necessitem disposar d'aquesta opció de la via telemàtica, de l'entrevista a distància, i la posem a disposició de les persones que així ho necessiten, que així ho requereixen, o bé perquè no es poden desplaçar, o bé perquè la seva preferència és aquesta. Tot i que ja insisteixo, eh? Nosaltres insistim a la via presencial un cop estem intervenint ja en els casos. Per exemple, en el protocol d'assetjament psicològic i d'altres discriminacions a la feina, tenim un procediment de treball que inclou una entrevista prèvia a l'inici de la intervenció, de la investigació. Aquesta entrevista prèvia, que es fa sempre que rebem una sol·licitud als pocs dies de rebre-la, sí que proposem que es faci per via telemàtica per distorsionar el mínim possible, doncs, la jornada, l'horari, la conciliació, la vida laboral de les persones amb les que interactuem. Però quan entrem ja en matèria i quan constituem una comissió tècnica encarregada de l'estudi del cas, sol·licitem aquesta presencialitat a les entrevistes. Les novetats del protocol també han inclòs una regulació més exhaustiva dels òrgans tècnics d'investigació que estudien els casos. Anteriorment en deien comissions tècniques, ara en diem òrgans tècnics d'investigació. És el mateix tipus d'organisme constituït per persones tècniques, especialistes en la matèria, que estudien els casos i que fan les determinacions finals sobre la presència d'indicis o l'absència d'indicis d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina. Aquests òrgans tècnics d'investigació s'han de regir per les disposicions relatives al funcionament dels òrgans col·legiats. Això significa que hi ha una equitat en l'opinió dels membres, que hem d'arribar a un acord conjunt, que si hi ha discrepàncies es negocien i es parlen fins a arribar a un extrem en el qual es troba un acord, o bé, si no arribem a aquest acord exhaustiu per part de tots els membres, el que fem és optar per una votació. Per aquest motiu, intentem sempre que els òrgans tècnics d'investigació estiguin constituïts per un nombre imparell de persones, per tal que sempre hi hagi, doncs, una determinació en favor dels indicis positius o l'absència d'indicis en els nostres informes finals. Aquests òrgans tècnics d'investigació es troben sotmesos als criteris generals d'abstenció i recusació
que es troben a la llei de règim jurídic del sector públic. De forma que, si una de les persones membres de l'òrgan tècnic coneix algun dels implicats, automàticament opta per abstenir-se de la participació en aquest òrgan per tal de no estar esbiaixat o esbiaixada en la seva participació. El mateix pot passar per part de les persones interessades en la intervenció. Si algú té algun argument per tal de recusar un dels membres, ha d'adreçar una petició de recusació al nostre organisme, a l'àrea de Bon Govern, a la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, i d'aquesta manera s'estudiarà aquesta petició de recusació i potser s'apartarà aquella persona i se substituirà per una altra que no compti amb aquestes peculiaritats en aquesta situació concreta. La presidència d'aquests òrgans tècnics d'investigació sempre pertany a la Secretaria d'Administració i Funció Pública, és a dir, que sempre personal tècnic de l'àrea de Bon Govern, ja sigui l'Eugènia o sigui jo, assumim aquesta funció de portaveu de l'òrgan. Això no vol dir que tinguem un pes específic en la determinació dels indicis o amb l'essència d'evidències, sinó que el que fem és conduir les entrevistes, iniciar la redacció de l'informe i, posteriorment, tots els membres de l'òrgan s'incorporaran a aquest treball per tal de donar el fruit final de la nostra intervenció. Qui pot formar part d'aquests òrgans tècnics? A banda del personal de l'àrea de Bon Govern, doncs personal tècnic dels serveis de prevenció de riscos laborals dels diferents departaments. Aquest personal ha de comptar amb la titulació tècnica en prevenció de riscos laborals, amb l'especialitat d'ergonomia i psicosociologia aplicada o amb l'especialitat de medicina del treball. Hi ha una tercera opció de persones que poden participar en el procés, són les persones que tenen el títol de grau o la llicenciatura en psicologia. Aquests són els requisits que esmenta el protocol dins de les modificacions i que abans no estaven incloses amb aquest grau de detall. De vegades ens trobem amb que amb el personal tècnic dels departaments i amb el personal de l'àrea de Bon Govern no en tenim prou per constituir un òrgan tècnic d'investigació. En aquests casos, o quan els casos són d'especial complexitat, sol·licitem també la intervenció de les tècniques de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral. Persones formades en la matèria, molt brillants en la seva tasca professional i que ens destinen una tasca, una ajuda imprescindible en aquests casos que revesteixen aquesta complexitat o pels quals necessitem més persones avaluadores en els òrgans tècnics. En cas de que les persones interessades en l'expedient, persona afectada, persona implicada com a presumpta assetjadora, pertanyin a departaments diferents, el que farem serà adreçar-nos a tots dos departaments per tal de sol·licitar la intervenció de persones tècniques de les seves unitats de prevenció. És a dir, tindrem una representació de cadascun dels dos departaments. I com veureu més tard, també quan es faci la determinació final sobre el cas, enviarem aquesta determinació final, aquest informe, a tots dos departaments perquè tots dos hauran d'aplicar mesures amb molta probabilitat i cal que n'estiguin assabentats. Finalment, heu de recordar aquell document d'instruments i tècniques per a la intervenció. Doncs el document d'instruments i tècniques serà el que regirà l'actuació d'aquest òrgan tècnic d'investigació. Una de les novetats més importants d'aquest nou protocol ha estat la introducció del caràcter d'informació reservada en les nostres intervencions. Això implica que l'informe final de determinació d'indicis de la nostra unitat significarà que el departament que rebi aquest informe no podrà iniciar novament una informació reservada sobre els mateixos fets que nosaltres ja hem estudiat. Quin propòsit té aquest canvi de determinació del caràcter de l'informe final? Doncs evitar la revictimització de les persones que han estat tractant amb nosaltres. Ja s'han sotmès a un seguit d'entrevistes, potser a l'aplicació de proves, potser a la repetició d'aquestes reunions amb l'òrgan tècnic d'investigació. Nosaltres hem de procurar que aquestes intervencions que són doloroses, que causen una afectació a les persones amb les que tractem, no es tornin a repetir en una nova intervenció per part del departament interessat. Com ho fem?
dotant de caràcter de reservat aquest document i indicant-li al departament que el rep que l'única acció que podrà fer al respecte, si escau, i després us explicarem quan escau, és iniciar una via disciplinària respecte a les persones causants de situacions que hagin comptat amb evidències o amb indicis de ser constitutives d'assetjament psicològic laboral. En el cas que s'iniciï aquest procediment disciplinari, la persona instructora del cas únicament rebrà per part nostra l'informe final de la nostra intervenció. No rebrà tota la resta de prova acumulada, anotacions tècniques, entrevistes, qualsevol altre document quedarà preservat únicament a l'accés dels membres de l'òrgan tècnic d'investigació i del personal tècnic encarregat del protocol a l'àrea de bon govern. Únicament es podria compartir aquesta informació en el cas que, si l'instructor d'aquest cas o instructora ho sol·licita i les persones interessades en el cas donen el seu consentiment exprés, tinguem aquesta aprovació documental per compartir la informació. També tenim, com a novetat en el nou protocol, la agilització del procés d'investigació mitjançant la concreció dels terminis concrets específics que tenim per intervenir. L'Eugènia ja us n'ha avançat alguns. Per exemple, des de que nosaltres rebem una sol·licitud d'intervenció i fem una entrevista prèvia i analitzem la informació que ens arriba, la documentació que se'ns adjunta a la sol·licitud, quan hem pogut realitzar aquesta anàlisi completa de tota aquesta informació, disposem de 5 dies hàbils per posar-nos en contacte amb la persona sol·licitant per via de notificació electrònica i comunicar-li si aquesta intervenció podrà ser factible, si tindrà recorregut, si podrem fer la investigació amb un òrgan tècnic d'investigació o si, per contra, hem observat que es tracta d'un altre tipus de problemàtica i hauria de seguir un altre camí. Quan ho fem, paral·lelament a la persona sol·licitant, també fem aquesta mateixa comunicació a la Secretaria General o a l'òrgan assimilable del departament al qual nosaltres ens hem d'adreçar, al departament de la persona afectada. I en 3 dies hàbils, aquesta persona titular de la Secretaria General haurà de fer la comunicació als delegats de prevenció per tal que aquestes persones estiguin assabentades de que hi ha una sol·licitud en marxa i que s'ha admès a tràmit o que no s'ha pogut continuar amb la seva tramitació. Un cop feta la investigació, també tenim regulat el termini en el qual hem de donar una resposta com a òrgan tècnic d'investigació. Finalitzades totes les actuacions, entrevistes, recepció d'informació, anàlisi de les dades, tenim un mes per elaborar l'informe i presentar-lo a les persones interessades i a la Secretaria General del departament afectat o departaments afectats. Un cop feta aquesta notificació, la Secretaria General novament n'ha de donar trasllat a les persones delegades de prevenció d'aquell departament per tal que puguin fer el seguiment d'aquest cas i poder estar al corrent de les mesures que s'han proposat. Disposaran novament de 3 dies hàbils per poder fer aquesta comunicació a delegats i delegades de prevenció. Finalment, l'últim termini que està regulat dins del nou protocol és el que marca el temps durant el qual una secretària general o ens assimilat pot donar resposta negativa en quant a la proposta de mesures que fa la Secretaria d'Administració i Funció Pública en forma de l'informe de l'òrgan tècnic d'investigació i que és de 2 mesos. Durant 2 mesos podem esperar que un departament respongui a aquest informe tècnic indicant que una mesura en concret no és viable o que el procediment disciplinari no es considera escaient en aquell cas i ho haurà de fer de forma motivada, amb una resolució administrativa. D'aquesta manera, la Secretaria d'Administració i Funció Pública rebrà aquest feedback de si no s'han pogut adoptar les mesures o no es preveu adoptar-les, per quin motiu no s'ha fet així. També les persones interessades en el cas rebran aquesta comunicació i en podran estar al corrent per efectuar totes les al·legacions que considerin oportunes. L'últim punt que destacaré de les novetats del protocol és la millora en l'apartat de seguiment de les mesures proposades. Veureu,
Això, l'anterior protocol ja estava regulat, ja s'identificava la necessitat que les mesures que es proposen en els informes finals de les comissions tècniques han de tenir alguna acció de seguiment per assegurar-se que realment allò que s'ha treballat tingui un fruit dins de la unitat que ha resultat afectada. Aquestes unitats reben mesures de tres tipus, ja s'han esmentat anteriorment, però si comencem per les d'un calatge que sol ser més important per les persones amb les que tractem, parlem de mesures disciplinàries. Si hem trobat indicis d'assetjament en un cas, proposarem automàticament que a aquella persona se li incoï un expedient disciplinari per tal de donar compte de les responsabilitats corresponents. També proposem de vegades mesures cautelars. Abans us explicava que si trobem que hi ha la necessitat de, per exemple, apartar les dues persones durant el transcurs de la investigació o inclús abans de que comencem, podem proposar mesures cautelars. I també proposem mesures correctores, perquè quan nosaltres intervenim ja ens trobem en una situació en la qual la prevenció no és factible, però sí que podem intervenir i evitar que aquells danys que ja s'han produït es segueixin reproduint o es tornin a reproduir en el futur. Per aquest motiu proposem mesures i per aquest motiu necessitem fer un seguiment d'aquestes mesures. Bé, doncs, amb la modificació del protocol tenim un establiment de quines concrecions hem de tenir en compte al respecte. Ampliem les accions que ja es duien a terme amb anterioritat al març de 2023 i també s'aclareix molt bé i s'augmenta la participació de la part social, de les organitzacions sindicals en aquestes accions de seguiment. De seguida passaré a explicar-vos-ho, però abans volia fer una mena de recopilatori de com actuem dins de les òrgans tècnics d'investigació perquè tingueu una perspectiva general de tot allò que he anat esmentant amb les explicacions prèvies i perquè tot quedi més ben explicat. Mireu, nosaltres hem d'intervenir com a òrgan tècnic d'investigació i hem de comprovar si s'han pogut constatar o no s'han pogut constatar indicis d'assetjament en el cas que estem estudiant. Això ho fem mitjançant, bàsicament, l'aplicació de les tècniques d'entrevista, però també revisem la documentació que ens fan arribar les persones interessades, tant la sol·licitant com la implicada. Revisem les declaracions de possibles testimonis i coneixedors dels fets que parlen amb nosaltres i que ens expliquen quina ha estat la seva visió específica dels fets perquè els han presenciat, evidentment. Detectem signes i perfils psicològics en les persones que s'entrevisten amb nosaltres per tal de comprovar la seva compatibilitat amb els perfils de persona afectada i de persona agressora dins la literatura tècnica referent a l'assetjament psicològic laboral. A continuació, proposem mesures que poden ser, com us deia, cautelars, disciplinàries, correctores, totes elles, totes les resolucions, perdó, totes els informes finals inclouran mesures correctores, absolutament tots. Si tenen indicis positius d'assetjament, inclouran també la proposta de mesures disciplinàries i les mesures cautelars s'aplicaran únicament si considerem que cal adoptar mesures urgents durant el transcurs de la nostra actuació. Pot ser que en 2 mesos de termini el departament o departament afectats ens adrecin una resposta alternativa al nostre informe, que ens diguin no estem d'acord amb aquesta mesura en concret o no es pot aplicar i ens motivin el perquè. En aquest sentit, nosaltres continuarem el diàleg per tal de preveure i adoptar totes les accions que calguin per aconseguir el nostre propòsit final, que és reduir l'afectació per assetjament psicològic laboral. Però, a més, seguirem amb les accions de seguiment i compliment de les mesures que són de caràcter corrector. Aquestes mesures sempre són potestat d'aplicació per part de la Secretaria General o l'òrgan anàleg que estigui encarregat d'aquesta gestió. Disculpeu un segon, sisplau. Aquesta Secretaria General és qui té les competències, no l'àrea de Bon Govern, no la Secretaria d'Administració i Funció Pública per l'aplicació de les mesures. No hi podem intervenir. Per tant, necessitarem estar en contacte continu amb aquests òrgans, amb aquestes secretaries, amb els grups de persones que treballin en aquests fets
durant el transcurs de les accions de seguiment per tal d'assegurar-nos que s'estiguin complint. Aquestes accions de seguiment es duran a terme per una representació de l'àrea de bon govern, del nostre equip tècnic, i es duran a terme dins de les comissions de seguiment. Com es fa això? Mireu, aquest organigrama explica els diferents col·lectius que són híbrids. Per una part tenen representació de l'administració i per una altra part tenen representació de la part social i que acaben o comencen, millor dit, amb la franja inferior, els òrgans que veieu a la franja inferior de la diapositiva. Les tres comissions de seguiment de prevenció de riscos laborals de caràcter sectorial. En tenim una pel Departament d'Educació exclusivament, una segona per l'ICS, per l'Institut Català de la Salut, i una tercera que engloba el personal d'administració i tècnic al servei de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Per què s'ha distribuït les comissions de seguiment en aquests tres grups específics? Bàsicament per la necessitat d'atendre el Departament d'Educació i l'Institut Català de la Salut en una comissió específica pel gran volum de casos que ens arriben d'aquests col·lectius en concret. És cert que són els col·lectius més nombrosos dins de la nostra administració, però a més, també és cert que són els col·lectius que treballen específicament en l'atenció al públic i en unes condicions molt concretes que porten a problemàtiques específiques i a la necessitat d'atenció per part dels nostres protocols. Bé, doncs, tenim aquestes tres comissions de seguiment, que les sectorials, que la informació que reben és la informació completa de la nostra intervenció, però amb la preservació de les dades personals de les persones que recorren a nosaltres, tant les persones sol·licitants com les persones implicades a les sol·licituds d'intervenció, amb el propòsit d'evitar qualsevol eventualitat que pogués portar a que aquestes persones quedin descobertes dins dels seus àmbits de treball. Aquestes comissions sectorials rebien tota aquesta informació i posteriorment, s'ha regulat que aquestes comissions sectorials es reuneixin amb la nostra àrea de bon govern mensualment. Si no hi ha prou casos a tractar o si no hi ha possibilitat de reunir-se, el que fem és ajornar aquestes reunions a la propera convocatòria per tal de donar un funcionament més àgil a la nostra intervenció. Semestralment es reuneix la comissió permanent, comissió paritària general, comissió permanent, perdó, de la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals. En aquesta comissió permanent no s'entrega la totalitat de les dades, sinó que el que s'entrega són informes estadístics de l'evolució dels casos. Bé, doncs amb la modificació del protocol s'ha incorporat una nova comissió de seguiment que està adscrita a la comissió permanent, que rep la totalitat de les dades, a imatge i semblança de les comissions paritàries sectorials, i que a més participa en una acció molt important, que és el seguiment de l'aplicació del protocol en quant a la seva vigència, les incidències que apareixen i que no estiguin previstes, i qualsevol situació que requereixi d'una modificació posterior del procediment i de tot el protocol en si del seu document d'instruments i tècniques. Aquesta comissió de seguiment adscrita a la comissió permanent es reuneix amb anterioritat a les reunions de la comissió permanent, se li entrega tota la informació i fa un trasllat a la comissió permanent abans de les reunions per tal de que s'hi puguin plantejar qualsevol dubte que sorgeixi i se li pugui donar una resposta satisfactòria. Amb aquesta fase final de la meva intervenció, ocuparé algun minut més del que estava previst, us demano disculpes, volia incidir especialment en les novetats del protocol. Tractarem sobre l'abordatge preventiu de l'assetjament i no només del psicològic laboral i d'altres discriminacions a la feina, sinó que també us parlarem del referit a l'assetjament sexual, abreujat amb aquesta denominació. Mireu, nosaltres, en les nostres intervencions, hem de cenyir-nos a estudiar l'assetjament sexual per raó de sexe, i orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere, i per l'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina. Ens hem de cenyir a això. Però en el nostre dia a dia som coneixedors i coneixedores d'altres violències laborals que arriben al nostre protocol
que no estan directament relacionades amb l'assetjament, però que de vegades es confonen o tenen elements que poden ser constitutius finalment d'assetjament, però que en aquell moment no ho són. Observem situacions en les quals hi ha factors individuals de les persones amb les que tractem que són generadores de malestar i que porten a la confusió amb situacions d'assetjament. Nosaltres intervenim en aquestes situacions i tractem de buscar una explicació i unes mesures que serveixin per reorientar aquestes problemàtiques i resoldre-les. També ens trobem molt sovint amb explicació de situacions que venen esdevingudes per riscos psicosocials. En això, les unitats de prevenció de riscos laborals estan molt al dia. Trobem situacions en les quals hi ha mancances en l'estil de lideratge o problemàtiques en la comunicació dins de la unitat. Nosaltres hem de discernir si allò és una situació indiciària d'assetjament, si conté elements que puguin ser compatibles amb l'assetjament o si, per contra, es tracta d'una problemàtica emmarcada dins dels riscos psicosocials i han de seguir un altre transcurs. També ens trobem amb molta abundància conflictes relacionals entre les persones que venen a les nostres unitats d'intervenció per rebre atenció. Ho hem d'intentar reconduir i ho fem proposant a les unitats de prevenció que s'intervingui des del seu àmbit per tal de poder trobar una solució. En ocasions ens trobem violència de tercers, violència d'usuaris. Per exemple, en el sector sanitari hem tingut coneixement de diversos casos en els quals hi ha hagut violència d'usuaris. No és aquest el nostre àmbit d'intervenció, sinó que és el de violència que es dona, sí, al centre de treball, però entre persones que formen part d'aquest col·lectiu de treballadors i treballadores. L'Eugènia us ha comentat abans quins eren els principis del protocol d'intervenció per assetjament psicològic laboral. Aquests principis són compartits en tots dos protocols. I ha d'incloure una sèrie d'objectius per tal de determinar què podem fer respecte a l'assetjament. Hem d'afiançar un compromís institucional i, de fet, la Generalitat ho fa indicant en l'inici dels protocols de tots dos que hi ha un compromís per erradicar les situacions d'assetjament en l'entorn laboral. Com es vehicula això? Mitjançant tres instruments essencials: la prevenció, la detecció i la resolució de casos. La resolució es correspon amb l'aplicació de la investigació dels casos que us hem comentat fins a aquest moment de la presentació de la jornada. Però no ens hauríem de quedar aquí, sinó que hauríem d'intentar actuar de manera precoç per tal d'evitar que aquests casos s'arribin a reproduir. Aquesta és la intenció de la nostra administració pública i és una obligació que també determina la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, la Llei 31 de l'any 1995, i que indica que l'empresari és l'obligat a preveure i evitar que aquestes situacions s'arribin a produir a l'entorn de la seva empresa, de la seva organització. Els protocols defineixen quines són les actuacions que ha de dur a terme cada organisme dins de l'administració i quines són les responsabilitats que recauen en cadascú per tal de poder conduir aquestes intervencions preventives, de detecció i d'intervenció, de resolució. Com podem prevenir l'assetjament? Doncs aplicant mesures amb anterioritat a la consecució del dany. Aquest és el nostre propòsit dins del protocol, no només la intervenció, sinó la previsió. Què podem fer al respecte? Fomentar la claredat i la transparència dins del nostre àmbit organitzatiu. Molt sovint, les problemàtiques que es desencadenen provenen d'una mancança en la comunicació. Si coneixem el protocol, si coneixem què és l'assetjament, si fem accions de difusió com la que estem duent a terme avui, més persones tindran un concepte ajustat a la realitat de què poden aconseguir mitjançant la presentació d'una sol·licitud i els hi podem donar resposta amb major eficàcia. S'han de definir les tasques de cada lloc de treball. S'han de definir les tasques assignades a cada persona. Sovint hi ha conflictes perquè hi ha indefinició de tasques i això ho porta a situacions de discrepància entre persones d'una mateixa unitat. S'ha de garantir el respecte i la justícia dins de l'organització, que les persones entenguin que estan dins de llocs de treball justos, que hi ha uns procediments específics que han d'aplicar i que tot el que se surti d'aquells procediments i d'aquells tractaments ha de ser atès i resolt per part de la unitat que correspongui.
s'ha de proporcionar formació i informació. Això és un dels trets principals de la prevenció de riscos laborals. S'ha de facilitar el suport entre el personal de l'organització per tal que les persones puguin tenir una xarxa que les pugui sostenir en cas de necessitat. S'ha de reduir en el possible el treball aïllat perquè propicia les situacions a les quals hi ha una indefensió de les persones que puguin ser objecte d'un assetjament concret. I s'ha d'eliminar la discriminació per qualsevol circumstància personal. Mireu, algunes dades de les nostres unitats de treball ens porten a veure que hi ha hagut uns canvis en l'atenció, perdó, a l'atenció als casos d'assetjament, tant per part del protocol d'assetjament psicològic laboral com per part del protocol d'assetjament sexual. Des del 2015 podeu veure reflectit en aquesta gràfica l'increment de sol·licituds rebudes. Això què ens fa pensar? Que hi ha hagut un increment en les situacions d'assetjament, en els atacs, en les agressions? No. Que hi ha hagut un increment en el coneixement d'aquests instruments. D'uns 42 casos en l'any 2015, en aquest passat any 2023, hem passat a 132 sol·licituds d'intervenció. No totes han estat considerades sol·licituds d'assetjament psicològic laboral, però totes s'han tingut en compte i s'han analitzat. En el cas de procediment d'assetjament, perdó, del protocol d'assetjament sexual, hem partit d'una situació en la qual el 2015 es va presentar una sola sol·licitud fins a una situació l'any passat de 20 sol·licituds. Aquest increment, com us dèiem, entenem que es refereix o es dona per la difusió que se n'ha fet, per la publicitat, que tot i així sabem que s'ha de magnificar, que encara hem d'arribar més gent per tal de poder ser més efectius i poder donar resolució a aquestes circumstàncies. Qui ha d'intervenir davant dels casos d'assetjament? No quan ja s'ha d'investigar, sinó des de l'inici. Doncs l'empresari és aquell que està obligat per llei. La llei de prevenció ho indica, la llei 31 de l'any 95, però totes les persones que formem part d'una organització som les que estem implicades i ens hem de corresponsabilitzar a procurar un tracte respectuós i digne a totes les nostres companyes i companys. Per tant, la responsabilitat serà de tothom. Quan cal actuar? Doncs de forma precoç, preventiva, com us estava comentant. Podem fer campanyes de sensibilització, podem informar i formar, podem difondre, podem definir quines són les responsabilitats de cadascuna de les persones implicades dins de l'organització. Podem avaluar els riscos i podem facilitar canals de comunicació anònims perquè les persones puguin atrevir-se a presentar les seves necessitats. Podem acompanyar aquestes persones. S'ha creat la figura del referent, per exemple, en el relacionat amb l'assetjament sexual, per raó de sexe, per orientació de gènere, etc. Hem de tenir persones expertes que puguin assessorar des de les unitats de prevenció a la pròpia àrea de bon govern i hem de procurar que es mantinguin i s'actualitzin les normes sancionadores que donen peu a que les persones estiguin sensibilitzades en quant a les repercussions que té una actuació incorrecta. De tot això, se n'ha de fer un seguiment i control per tal d'assegurar-nos que sigui una actuació eficaç i eficient. On cal actuar? A nivell de prevenció de l'assetjament, cal actuar en tota l'estructura jeràrquica de la nostra administració, des dels rangs superiors fins al personal que està realitzant tasques de base. Tots estem implicats, tots som possibles víctimes, tots som presumptes assetjadors en determinades circumstàncies. Per tant, la cultura sobre l'assetjament psicològic laboral, sobre l'assetjament sexual per raó de sexe, per orientació sexual, per identitat de gènere, per expressió de gènere, ha d'anar adreçada a tot el personal de la nostra administració. Evidentment, els càrrecs tindran una major responsabilitat en l'aplicació de les mesures, en la difusió, en la interpretació de les investigacions, però tots n'hem d'estar al cas. Per què cal fer aquesta acció? Perquè totes les persones tenim dret a rebre un tracte respectuós i digne a la feina, perquè totes i tots hem de mantenir la nostra salut en el treball. I entenguem salut tal com està definida per l'OMS, com un benestar total, no només en l'àmbit físic, sinó també en l'àmbit psicològic i en l'àmbit social. Per tant, tots aquests àmbits de la nostra persona han d'estar atesos
i hem de ser tractats amb igualtat i no patir cap discriminació a la feina. Mireu, les possibles causes de l'assetjament són moltes. Ja us hem esmentat algunes, eh? De vegades es confonen casos d'assetjament per altres situacions que no en són realment, sinó que són conflictes o problemàtiques derivades de factors psicosocials. Bé, doncs hem de trobar aquestes possibles mancances a les organitzacions per tal d'habilitar circuits, mitjans, definir responsabilitats per tal que es puguin solucionar. Hem de revisar els perfils psicològics de les persones assetjadores i sol·licitants d'intervenció també, per veure si hi ha alguna afectació personal que pugui estar conduint a una major sensibilització. Hem de buscar si hi ha factors de risc psicosocial o si manca una cultura preventiva dins de la nostra organització que s'hagi d'atendre, doncs, buscant un recolzament superior dels comandaments, la claredat dels procediments que apliquem o qualsevol altra possibilitat que estigui dins de les nostres mans. Hi ha diversos factors que precipiten a les organitzacions a que es manifestin casos d'assetjament psicològic laboral. Què ho facilita? Doncs, què predisposa, perdó? Lideratges amb un estil comunicatiu mancat d'habilitats socials, càrregues de treball mal repartides o especialment incrementades durant períodes específics, una manca de definició de funcions, uns canals de comunicació que no estan sent operatius. Què pot precipitar els casos? Que hi hagin canvis a l'organització, que hi hagin circumstàncies puntuals, complexes, com pot ser una pandèmia, recentment ho hem viscut, moments en els quals les persones tinguin una fragilitat específica, pics de feina, que hi hagi grups en disputa, que hi hagin conflictes puntuals que puguin arribar a moments crítics. Què mantindria aquestes situacions que poden predisposar a l'assetjament? Doncs una escassa inversió en un estudi dels factors que predisposen o que condueixen a l'assetjament o als factors de risc psicosocial. El fet que hi hagi un conflicte i no s'intervingui o s'intervingui d'una forma errònia, que no hi hagi uns canals concrets sobre com actuar al respecte, que hi hagi una manca de definició sobre com resoldre aquesta situació, que no hi hagi formació, que no hi hagi una atenció específica a les persones que requereixen d'aquesta atenció. Volia acabar la meva intervenció amb unes poques diapositives que ens orienten més aviat a què podem fer per millorar en el futur. Mireu, hi ha determinades corrents que ens porten a pensar que a banda del que ja estem fent, podem fer més coses. Per exemple, hi ha actualment vigent una proposta d'instauració de la cultura de restauració del dany. En lloc de disciplinar a les persones, buscar la forma de que les persones causants de greuges puguin restaurar el dany a les persones afectades. Aquesta és una via que considerem important i interessant explorar. També s'està treballant en el coneixement de la cultura de la pacificació. Treballem en societats molt estressades, que tendeixen a l'agressivitat per aquesta sobrecàrrega d'estrès. Doncs es busca la forma de pacificar aquestes organitzacions per tal que puguin revertir aquestes accions en una major satisfacció a la vida professional i personal dels seus membres. Advoquem per l'autoresponsabilitat de les persones, per fer una anàlisi personal de com estic actuant respecte als altres, els hi estic procurant tot el respecte que mereixen o no. Aquesta autoresponsabilitat pot recaure en una disminució dels actes d'agressió, de vegades involuntaris, que les persones realitzen envers altres. Però de vegades aquests actes no són involuntaris i aquí entra la nostra intervenció. Creiem en el creixement. Respecte a la disciplina, considerem que és una visió molt més afavoridora per solventar aquestes problemàtiques. Si a una persona la dotem d'eines i de creixement per tal de que pugui assolir un altre tipus de resposta davant de les estímuls que rep a la feina, possiblement podrem evitar que reaccioni d'una forma agressiva davant dels altres. La disciplina generalment no porta a aquest creixement, a aquest coneixement, a aquesta millora, automillora de les persones. Finalment, també apostem per l'assoliment de competències, per la formació, per el coneixement
de tot allò que em pugui facilitar millorar les relacions interpersonals amb les persones amb les que estic treballant a diari. Acabo aquí la meva intervenció. Agraïm-vos la vostra atenció, recordant que en el xat de preguntes i respostes anirem acumulant les vostres intervencions per respondre-les al final d'aquesta jornada. Ara farem un descans. En retornar, donarem pas a l'Albert Fernández, que és el company que porta, quan capçala les accions del protocol d'assetjament. Doncs, si us sembla, reprenem aquesta sessió amb l'explicació o l'exposició sobre el protocol per a la prevenció, la detecció, l'actuació o la resolució de situacions d'assetjament sexual, assetjament per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. D'ara endavant em permetreu que em refereixi a aquest protocol simplement amb el nom de protocol o de protocol d'assetjament sexual. Bé, en primer terme, sí que m'agradaria explicar-vos una mica quin és l'origen d'aquest protocol. Aquest protocol, com el d'assetjament psicològic laboral que abans les meves companyes Eugènia i Susana us han explicat, té el seu origen en un acord entre l'administració de la Generalitat i els empleats i empleades públiques mitjançant la Mesa General de Negociació. Aquest acord es va assolir el 9 de març de 2023 i posteriorment va ser ratificat per acord de govern de 28 de març de 2023. Si us sembla, passo a explicar-vos una mica els objectius que preveu aquest protocol. Hi ha un objectiu general, que és definir un marc d'actuació de l'Administració de la Generalitat a partir dels eixos de prevenció i de reparació. I el protocol preveu una sèrie d'objectius específics que els teniu aquí i també els podeu consultar en el protocol. D'aquests m'agradaria destacar elaborar estratègies de prevenció i millora de la detecció i establir circuits d'intervenció ràpids i eficients. Això és important. Veureu que un dels principis del protocol és la celeritat i la diligència deguda. Per tant, per donar compliment a aquests principis, és fonamental que els circuits siguin tan ràpids i eficients com sigui possible. Un altre dels objectius específics és establir mesures d'acompanyament i de reparació i definir els rols i les responsabilitats dels diferents agents, de les quals després us parlaré de manera més aprofundida. I també garantir la seguretat, la integritat, la confidencialitat i la protecció de les persones afectades. Bé, si us sembla, passem a aquests principis. Són bàsicament els mateixos que abans us ha explicat l'Eugènia respecte al protocol d'assetjament psicològic, si bé hi ha alguna petita diferència. Ens trobem en primer terme amb el principi de celeritat i diligència deguda, és el que us comentava fa un moment. És fonamental que les intervencions es tramitin amb la màxima celeritat i sense demores indegudes. No sempre, com us han comentat l'Eugènia, podem donar resposta de manera tan àgil o de manera tan ràpida com a nosaltres ens agradaria, però en la mesura dels nostres mitjans i de la nostra disponibilitat, s'intenta mantenir aquesta celeritat i aquesta diligència en totes les intervencions associades a ambdós protocols. Com altres principis, potser no us els llegiré tots literalment, però sí que m'agradaria destacar la protecció de la intimitat i la dignitat de les persones implicades, el principi de voluntarietat, que abans ja us ha explicat una mica l'Eugènia, és a dir, el protocol és un instrument més del qual disposen els empleats i les empleades públiques, però la seva utilització no és obligatòria i sempre requereix que la persona afectada hi doni el seu consentiment, com després us explicaré. Bé, un altre principi que m'agradaria destacar o explicar-vos una mica més és el principi de confidencialitat. Aquesta confidencialitat, com també us han explicat abans les meves companyes, es predica tant de l'administració, és a dir, tant en el nostre cas concret de l'equip tècnic o de la unitat tècnica que du a terme les investigacions, com de totes les persones que hi estan implicades, persones afectades, persones, testimonis, persones que donin suport o acompanyin a la víctima
totes les persones que d'alguna manera o altra intervinguin en aquest protocol tenen l'obligació de mantenir aquest principi de confidencialitat. Si us sembla, passo al que seria l'àmbit d'aplicació del protocol, que és el mateix que abans us han explicat les meves companyes respecte al protocol d'assetjament laboral. És a dir, personal de la Generalitat de Catalunya, als quals es apliqui no bé l'acord de condicions de treball o el conveni col·lectiu, depenent de la vinculació funcionarial o laboral, els càrrecs, membres del govern, personal directiu, càrrecs eventuals, és a dir, el protocol no distingeix en funció del nivell jeràrquic que ocupa la persona a la qual s'aplica. Persones amb pràctiques o becàries, personal d'altres administracions que presti serveis en un centre de treball de la Generalitat, per exemple, en el cas d'un consorci que integri personal de l'administració local i personal de l'administració de la Generalitat en un mateix centre de treball, les persones que prestin serveis en aquests centres de treball, doncs se'ls aplicarà el protocol. I també tenim personal d'empreses externes, proveïdores, col·laboradores o contractistes. Un cop definit l'àmbit d'aplicació, si us sembla, us defineixo el que serien els elements comuns que configuren un comportament d'assetjament. En primer terme, jo faria referència al caràcter no desitjat d'aquest comportament. El caràcter no desitjat, el fet de que aquest comportament sigui no desitjat, sempre correspon determinar-ho a la persona que és objecte d'aquest comportament. És evident que les persones tenim diferents sensibilitats, diferents característiques personals i que potser allò que a una persona no li molesta, a una altra la pot ofendre, li pot crear una situació d'incomoditat, una situació hostil, ofensiva, i aquest caràcter no volgut de la conducta o del comportament sempre correspon determinar-lo a la persona que el pateix. Aquesta conducta, en principi, per constituir un cas d'assetjament, hauria de ser una conducta persistent. No obstant, en el cas de l'assetjament sexual, o per dir-ho de manera simplificada, un comportament aïllat, si és prou greu, pot ser considerat assetjament. Us poso com a exemple una situació d'un tocament. En principi, aquesta situació, tot i ser un comportament aïllat, podria ser prou greu per constituir un comportament d'assetjament i, per tant, a l'hora de fer un informe, nosaltres marcaríem com a indicis d'assetjament malgrat que hagués estat una situació puntual, si té prou gravetat. Un altre dels caràcters de l'assetjament, en aquest cas que és objecte d'aquest protocol, és que s'ha de produir en l'àmbit laboral, tot i que pugui tenir continuïtat fora d'aquest àmbit. És a dir, la situació d'assetjament o el comportament s'ha d'originar sempre com a conseqüència de la convivència o de la relació d'aquestes dues persones en el seu centre o àmbit de treball, malgrat que aquest comportament pugui tenir expressió en àmbits aliens a aquest àmbit laboral, com poden ser doncs, missatges que un li adreci a l'altre, per exemple, en un cap de setmana mitjançant un WhatsApp. És un exemple, però una mica perquè us feu una idea de que, tot i que és necessari que el comportament d'assetjament tingui el seu origen en l'àmbit laboral, de vegades aquest comportament es pot estendre a àmbits aliens a aquest àmbit laboral i no per això ha de deixar de ser objecte de protecció o de prevenció mitjançant aquest protocol. Ha de ser un comportament que atempti contra la dignitat d'una persona o que li creï un entorn intimidatori, hostil, ofensiu, degradant o humiliant. Una mica el que us deia abans. El fet de que aquest comportament creï aquest entorn doncs, es pot determinar tant a partir de determinats elements objectius com a partir de l'efecte que aquest comportament hagi produït en la persona que n'hagi estat objecte o n'hagi estat víctima. I com us deia abans, no totes les persones reaccionen de la mateixa manera en relació a uns determinats estímuls i sí que
en el moment de valorar els casos, això sobretot les meves companyes Eugènia i Susana doncs, són molt importants a l'hora de fer aquesta determinació, hem de tenir en compte les diferències individuals de les persones que reben aquests comportaments. I bé, els altres dos elements que ens queden d'aquest comportament d'assetjament, és a dir, aquests comportaments poden tenir una varietat de formes, poden ser comportaments físics, verbals i no verbals, i, com us deia, també hi ha una varietat de conductes que poden ser de diferent naturalesa i gravetat, però independentment de que una conducta sigui molt greu o relativament greu, totes dues poden constituir un comportament d'assetjament. Llavors ja serà qüestió, en el cas, per exemple, que determinem indicis d'una conducta d'assetjament i nosaltres considerem escaient que el departament iniciï un procediment disciplinari, serà el mateix departament el que podrà graduar la gravetat d'aquesta conducta quan determini l'existència de la o no de la falta disciplinària. Un cop vistos els elements definitoris en caràcter general de qualsevol comportament d'assetjament, sí que us donaré alguns elements, us reproduiré les definicions o els conceptes que preveu el mateix protocol. Assetjament sexual seria qualsevol comportament verbal, no verbal o físic, com hem vist anteriorment, que tingui una índole sexual i que tingui totes les característiques o les característiques que hem vist en la diapositiva anterior. L'assetjament per raó de sexe o de gènere és un comportament relacionat amb el sexe o gènere d'una persona en relació a l'accés al lloc de treball, la promoció, l'ocupació o la formació. D'acord amb el protocol, dona com a exemple l'assetjament per embaràs, maternitat i paternitat, però això no vol dir que només qualsevol assetjament per raó de sexe o de gènere hagi d'estar relacionat amb alguna d'aquestes situacions. Després tenim l'assetjament per raó de l'orientació sexual, la identitat de gènere o l'expressió de gènere, que és qualsevol comportament que tingui totes les característiques que us he exposat anteriorment i que estigui basat o bé en l'orientació sexual d'una persona o bé en la identitat de gènere que aquesta persona tingui o en com aquesta persona expressi aquesta identitat. Bé, un cop vistes les característiques bàsiques dels comportaments d'assetjament i les definicions anteriors, si us sembla, em centraré en les actuacions d'intervenció associades al protocol, que, com veureu, tenen un inici, que és l'inici es produeix amb la presentació de la sol·licitud d'activació, una fase d'investigació o d'instrucció, com vulgueu dir, una finalització que finalitza amb un informe, com després us explicaré de manera més detallada, i també hi ha unes actuacions de seguiment i d'acompanyament. Pel que fa a la presentació de la sol·licitud, com us han comentat també abans les meves companyes, hi ha un apartat específic a la web de l'administració pública, a la qual hi teniu un enllaç mitjançant Atri, i en el qual, a més de poder presentar les sol·licituds, hi ha informació sobre ambdós protocols, sobre ambdós tràmits i uns apartats de preguntes freqüents. Bé, bàsicament, un cop accediu a aquest tràmit, us donarà la possibilitat bé de presentar-lo mitjançant el tràmit electrònic o bé de descarregar-vos els documents i presentar la sol·licitud format físic, diguéssim. Qualsevol dels dos formats nosaltres el donem per vàlid, en el cas del protocol d'assetjament sexual, perquè el que volem és, base a un principi antiformalista que jo crec que s'ha d'aplicar en qualsevol procediment, i més en aquests casos, és facilitar que les persones que demanen una intervenció doncs, hi puguin accedir. Respecte a qui pot presentar la sol·licitud. Com veureu, a més de la persona afectada, hi ha una pluralitat de persones o serveis o unitats que la poden presentar, des del Servei de Prevenció del mateix departament, Unitat de Recursos Humans o Unitat Directiva, i fins i tot hi ha una clàusula, diguéssim, general, que diu qualsevol persona que en tingui coneixement. Això sí,
Sempre, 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 i això ho vull remarcar, caldrà el consentiment exprés i informat de la persona afectada per la conducta. És a dir, per tramitar qualsevol procediment ens cal el consentiment exprés i informat de la persona. Això és fonamental i voldria remarcar-ho. El principi de voluntarietat que hem vist abans, bàsicament el que vol dir és que a ningú se'l pot forçar a iniciar aquest procediment si no se sent còmode, no desitja iniciar-lo, no se sent preparat o preparada per iniciar-lo. I, per tant, com que el consentiment o la presentació de la sol·licitud portarà aparellada inevitablement unes actuacions d'investigació que hauran de comportar una entrevista personal, entrevista amb la persona presumptament responsable. La persona que presenta la sol·licitud o en el nom de la qual es presenta la sol·licitud, abans de presentar-la, ha de tenir clar que vol tirar endavant el procediment. És evident que si una persona comença un procediment o inclús el comença en el seu nom i després, doncs, quan se la convoca a l'entrevista o en qualsevol moment, ella ens diu, escolteu, pel que sigui, no em sento preparat o preparada per assumir aquest procediment en aquest moment i, per tant, voldria retirar-lo. Doncs es retira sense cap problema. Sí que és cert que el mateix protocol preveu la possibilitat de que en el cas de que la persona o no doni el seu consentiment o pel que sigui decideixi retirar-lo i des de l'àrea de bon govern, en aquest cas Secretaria d'Administració i Funció Pública, considerem o veiem algun element que ens faci o que ens dugui a considerar que és necessari adoptar alguna actuació, sí que ho podrem comunicar a la Secretaria General del Departament. Sí que li podrem dir, escolta, hi ha aquesta situació, la persona doncs, no ha volgut prestar el seu consentiment, però sí que a partir de qualsevol informació a la qual haguem pogut tenir accés, inclús encara que no haguem entrevistat a la persona, detectem la possibilitat d'alguna situació o bé d'assetjament o alguna situació que sigui susceptible de generar responsabilitat disciplinària o inclús encara que no generi responsabilitat disciplinària pugui ser susceptible d'adoptar mesures correctores o mesures en l'àmbit preventiu, nosaltres tenim la possibilitat de comunicar-ho al departament, malgrat que no hi haurà hagut un procediment d'investigació per assetjament diguéssim, en sentit estricte, però sí que haurem tingut coneixement d'uns fets que nosaltres considerarem necessari comunicar al departament d'adscripció d'aquesta persona o d'aquestes persones. A les actuacions d'investigació, que com us han explicat les meves companyes respecte a l'altre protocol, són competència ara mateix de l'àrea de bon govern, que està integrada a la Direcció General de Bon Govern, Qualitat, Innovació i Qualitat Democràtiques de la Secretaria d'Administració i Funció Pública. Aquestes actuacions d'investigació sempre hauran de comprendre, hauran d'integrar entrevistes a les persones afectades. Aquestes entrevistes són les úniques que el protocol ens marca com a obligatòries, i a més és de pura lògica. Les persones afectades, en el cas de la persona, diguéssim, presumptament víctima, hem de pressuposar que l'haver atorgat el seu consentiment també ho atorga a la realització de totes les actuacions d'investigació necessàries. Per tant, en principi, si ha prestat el seu consentiment, no hi hauria d'haver cap problema. Però en el cas de la persona presumptament responsable, el mateix protocol preveu que si se la cita degudament entrevista i no compareix, doncs les actuacions podran continuar. Això es relaciona amb els principis de celeritat, de diligència deguda, que us he exposat anteriorment. És a dir, la negativa d'una persona presumptament responsable a col·laborar en un procediment d'investigació no ha d'impedir que el procediment continuï i que assoleixi les finalitats que ens demana el protocol, que és doncs, fer un diagnòstic o fer una conclusió amb el nostre informe i, en el seu cas, proposar les mesures que siguin escaients. A banda d'aquestes entrevistes, persones afectades i a testimonis, perdona, a persones afectades es pot entrevistar a testimonis
I també es pot valorar documentació aportada per les parts o documentació que l'equip tècnic pugui sol·licitar. I també informació relativa a l'entorn i el lloc de treball que es pugui sol·licitar a la unitat en la qual treballen la persona o les persones implicades. Quant a la finalització d'aquestes actuacions, com us deia, aquestes actuacions finalitzen amb un informe. El termini per emetre l'informe és de 15 dies hàbils des de la presentació de la sol·licitud. És un termini al qual intentem ajustar-nos dins de el que us comentava anteriorment, de la necessitat d'atendre doncs, nombre creixent de casos, altres feines que tots nosaltres tenim, diferents del protocol. I respecte al contingut de l'informe, aquest contingut ha de ser una descripció dels fets, de la metodologia emprada, o la valoració del cas i els resultats de la investigació, mesures proposades, incloent les mesures cautelars, si escau. Mesures cautelars es poden proposar en l'informe final o, com us ha comentat abans l'Eugènia, en els casos en què en el decurs del procediment d'investigació i abans de que aquest hagi acabat, apreciem la necessitat d'adoptar alguna mesura cautelar urgent, també es poden proposar en qualsevol moment del procediment d'investigació, amb independència de que l'informe encara no s'hagi emès. Com us han comentat les meves companyes, l'informe, en el cas del protocol d'assetjament sexual, es trasllada també com a informació reservada a la persona titular de la Secretaria General del departament del qual es tracti i a les parts implicades se les informa d'aquest trasllat i no se'ls trasllada l'informe, perquè l'informe té la consideració d'informació reservada. Aquest informe, diguéssim que pot concloure diverses coses. Pot concloure que es constaten indicis d'assetjament i, si escau, es proposa la incoació d'un expedient disciplinari i l'establiment o el manteniment de mesures cautelars, és a dir, és el que us comentava. En el cas de que s'haguessin adoptat mesures cautelars anteriorment, sigui a petició de l'àrea de bon govern o inclús de vegades les mateixes unitats, inclús abans de presentar-se la sol·licitud o en el mateix moment de presentar-se o al cap de pocs dies adopten alguna mesura cautelar a iniciativa pròpia. En el moment en què s'emeti l'informe, ens haurem de pronunciar sobre si considerem escaient l'establiment o el manteniment d'aquestes mesures. Una altra conclusió a la qual pot arribar el nostre informe és que no es constaten indicis d'assetjament, però sí que es constaten indicis d'una altra falta disciplinària i es proposa també l'establiment de mesures cautelars. De vegades, un comportament d'una persona respecte a una altra pot ser que no tingui les característiques necessàries per esdevenir un comportament d'assetjament o per ser considerat un comportament d'assetjament, però sí que pot ser susceptible de retret disciplinari per ser una desconsideració o estem parlant, doncs, això, de manques de consideració, d'agressions verbals, de fets que són reprovables, que són, poden ser constitutius de falta disciplinària, però que no reuneixen les característiques que us he exposat anteriorment per constituir assetjament. I una altra possibilitat és que no es constatin indicis d'assetjament ni tampoc de cap conducta d'aquest tipus, però sí que es constati, per exemple, l'existència d'un conflicte interpersonal, d'un conflicte laboral en la unitat i que es proposin mesures per mirar de solucionar aquest conflicte o aquesta situació. Bé, un cop l'àrea de bon govern ha emès l'informe i ha remès al secretari general del departament o a la persona que ocupa la secretaria general del departament, és aquesta a qui li correspon resoldre el cas. És a dir, nosaltres proposem mesures i qui les ha d'adoptar, lògicament, és el departament del qual depenen les persones implicades en aquest procediment. El departament té un termini de 10 dies hàbils des de la recepció de l'informe per comunicar les mesures adoptades tant a les parts com a l'àrea de bon govern.
perquè nosaltres puguem fer les actuacions de seguiment a les quals faré referència seguidament. Com veieu, és el departament qui ha d'executar les mesures cautelars i correctores i també ha de fer el seguiment de la seva aplicació i efectivitat. És a dir, nosaltres, des de l'àrea de bon govern, podem fer seguiment. Podem, en el seu cas, preguntar per quines mesures s'han adoptat o fer el seguiment de que el departament ens n'hagi informat adequadament. Però, al final, la mateixa Secretaria General, que normalment no adoptarà aquestes mesures directament, sinó que ho farà mitjançant els serveis de prevenció de riscos laborals, el servei de recursos humans, la unitat directiva en el qual prestin servei d'aquestes persones, també ha de vetllar perquè la persona que ha patit aquest comportament pugui ser reparada, que es puguin adoptar les mesures necessàries, que la persona presumptament responsable d'aquest comportament també sigui objecte d'un procediment disciplinari per tal de determinar aquesta responsabilitat. I, en darrer terme, el mateix departament ha de donar assessorament tècnic i suport psicològic a les persones afectades, si és necessari, i també valorar la conveniència de la intervenció de serveis especialitzats, depenent de cada cas, depenent de quines recomanacions haguem inclòs nosaltres en el nostre informe i també depenent de quines altres circumstàncies sobre el cas hagin pogut observar els seus serveis de prevenció o els seus o la unitat directiva a la qual aquests comportaments s'hagin produït. Bé, el procediment d'intervenció i el procediment d'investigació van acompanyats d'unes actuacions de seguiment i d'acompanyament. S'ha de fer un seguiment de l'evolució del cas fins a la resolució definitiva, resolució que, com us he dit, ha d'adoptar la Secretaria General del Departament al qual presten servei les persones. I, com també us he dit abans, en qualsevol de les fases d'investigació es poden adoptar les mesures cautelars que es considerin necessàries per garantir la protecció suficient de la víctima i impedir la continuïtat de la presumpta situació d'assetjament. Això, com us he dit, s'ha de fer o es pot fer depenent de cada cas, quan ja s'hagi emès l'informe o en qualsevol moment del procediment d'intervenció. Bé, com també us deien les meves companyes respecte al protocol d'assetjament laboral i també a la Susana respecte a aquest protocol del qual us estic parlant ara, una de les novetats o dels aspectes en els quals s'ha volgut incidir amb els nous protocols aprovats l'any passat és intentar reforçar les actuacions d'acompanyament. El mateix protocol preveu que es pugui proporcionar a les persones afectades accés a diferents tipus d'acompanyament, és a dir, que se les pugui derivar a serveis públics o xarxes públiques especialitzades, depenent del tipus de cas, que es puguin dur a terme actuacions de reparació, d'adaptació del lloc de treball, també depenent això, de les característiques concretes de cada cas. I també una de les novetats que es va establir fa uns mesos és una bústia de contacte per facilitar l'acompanyament a les persones afectades i altres persones amb competències o responsabilitats en l'àmbit per adreçar dubtes, per adreçar consultes sobre l'aplicació del protocol o sobre algun aspecte dels comportaments que són objecte d'aquest protocol. I és aquesta bústia, en la qual crec que també us ha compartit abans alguna de les meves companyes. I per part meva, jo ja acabaria la meva exposició i passaríem a la fase de preguntes. Bé, d'acord, doncs hem anat recollint les vostres preguntes al llarg de tota la jornada. N'hi ha un munt. No sé si podrem respondre a totes, però tenim aquesta mitja hora per anar resolent algunes d'elles i poder-vos donar bé, doncs, més informació al respecte. Ens hem preparat un document. Hi ha una pregunta en concret que jo volia respondre perquè es correspon a la meva part. Després anirem intervenint tots tres per donar informació.
Per exemple, en Josep Lluís diu: bon dia, no creieu que seria important, en cas que es confirmi que hi ha un cas d'assetjament greu i es determini que és així, que es comuniqui a tota la Generalitat, sempre amb la confidencialitat deguda, que s'ha acomiadat a una persona. Crec que seria interessant, ja que així tothom veuria que el protocol s'utilitza. Bé, els canals per comunicar l'efectivitat del protocol són els que hem descrit abans, les comissions de seguiment sectorials i la comissió general, que periòdicament són informades. En aquestes comissions hi ha representants dels treballadors i els representants dels treballadors en els comitès de seguretat i salut, els delegats de prevenció en concret, haurien de poder transmetre aquesta informació en preservació de la confidencialitat. No veig de quina altra manera es podria comunicar a tot el personal de la Generalitat, doncs, que hi ha hagut un acomiadament determinat a conseqüència del protocol. Aquí també voldria fer una puntualització. El protocol acaba amb una proposta d'incoació d'expedient disciplinari. No proposarem mai que una persona se l'acomiadi, sinó que s'apliquin les mesures disciplinàries que corresponguin. Per tant, caldrà veure quan es faci aquesta intervenció per part de l'inspector o inspectora corresponent, quines mesures se'n deriven. No és oportú fer una difusió de la informació, diguéssim, generalitzada, perquè pot quedar descontextualitzada i pot generar danys a les persones, no només a les implicades que hagin estat, doncs això, amonestades o sancionades, sinó també a la resta de la seva unitat de treball. Hi havia també en qüestió una pregunta, és que ara no la trobava, per això he respost aquesta, que crec que és una mala explicació per part meva de com es deriven les comunicacions després de fer un informe tècnic per part de l'òrgan tècnic d'investigació. Hi havia una de les persones de la llista, ara la localitzaré potser, que deia com pot una secretaria general aplicar mesures si no se li comunica la determinació final d'aquest informe. Sí, se li comunica. La notificació de l'informe de l'òrgan tècnic d'investigació va a la persona sol·licitant d'intervenció, a la persona a la qual implica la seva sol·licitud i a la secretaria general del departament en qüestió, per tal que es puguin aplicar les mesures. Si no féssim aquesta comunicació a la secretaria general, no es podrien derivar aquestes accions a raó dels diferents òrgans, unitats que s'hagin de fer el càrrec. D'acord? Per tant, entenc que ho he explicat malament o, com a mínim, en aquesta pregunta dono per fet que no hi ha hagut aquesta comprensió. Efectivament, es fa la comunicació a la secretaria general. Segueixo jo mateixa contestant, responent, si anem fent una miqueta de repartició de respostes. Sí, hi ha una persona que ens ha parlat en... Bé, ens ha formulat diverses preguntes en relació a, per exemple, si no hi ha psicòlegs a les unitats de prevenció, com hem de fer certes mesures correctores d'intervenció, com es pot intervenir psicosocialment davant d'una situació d'assetjament, un cop s'ha confirmat que hi ha indicis i cada mes ja s'ha fet l'avaluació d'estudis psicosocials. Bé, nosaltres, o que es podien definir també en el dia d'avui, mesures, les mesures que proposem. Cada cas és un vestit a mesura. Les propostes les dissenyem un cop acabada la investigació i les formulem al final de l'informe i, per tant, exposar aquí totes les mesures que podem proposar seria parlar de tants casos com tenim. Seria complicat. Fem vestits a mesura, d'acord? D'aquí és la potestat de dirigir aquesta aplicació d'aquestes mesures dins del seu departament, doncs el secretari o secretària general del departament afectat. Ell o ella seran les persones que dirimiran, decidiran qui del seu departament, amb el coneixement que evidentment té, per implantar aquestes mesures. Recursos humans, la unitat de prevenció, vigilància a la salut... Qui ha de repartir aquestes tasques és el secretari general. Que us falten eines, que us falten recursos per poder aplicar aquestes mesures,
Bé, jo crec que això cal reivindicar. Cal reivindicar si és una unitat infradotada per poder aplicar mesures que s'han d'implementar, doncs ho haureu de parlar dins del departament en aquest sentit. Nosaltres farem el seguiment acurat i certament moltes vegades ens dieu és que no podem aplicar aquesta mesura fins a l'abril del 2000 25, hi ha mesures que són més urgents que altres. Per exemple, doncs, buscar mesures per facilitar que aquestes dues persones no es tornin a trobar. M'ho invento, pot ser una altra mesura. Insisteixo, cada cas és un vestit a mesura. Doncs ràpidament s'ha de posar una persona interlocutora, variar els dies de teletreball, diferents mesures que les unitats insisteixo, les unitats que han de fer aquestes mesures proposades pel secretari general, d'acord? Nosaltres no diem qui ha de fer la mesura. Això ho deixem a potestat del secretari o secretària general. Ens comentàveu també, teníeu curiositat pel tema de l'estadística. L'estadística concretament del 2023, us dèiem que ens han arribat 132 casos, dels quals 21 dels 132 han estat admesos a tràmit, vol dir a investigació. D'aquests 21 casos, del que portem estudiat, perquè n'hi ha encara 6 dependents per investigar, molts ens van arribar al novembre o al desembre i, per tant, durant el 2024 els estudiarem i els investigarem. D'aquests 21, els que portem estudiats, un amb indicis d'assetjament psicològic laboral, 11 no indicis d'assetjament psicològic laboral, 2 estan a punt de finalitzar, encara estan en procés, per tant no us puc dir el resultat encara. Hi ha 6 dependents i d'un que havíem d'investigar, la sol·licitant en el moment de començar la investigació ha presentat un desistiment. En qualsevol moment del procediment us recordem que podeu desistir per qualsevol motiu. En aquest cas, doncs, pot ser un motiu personal, professional, el que la persona, si no ens otorga aquest permís, com deia l'Albert fa pocs moments, no continuem aquesta investigació, d'acord? En el cas del sol·licitant, perquè pot ser que el presumpte ens digui no, jo no vull col·laborar. Igualment l'OTI, l'òrgan tècnic d'investigació, seguiria endavant, d'acord? Passo la paraula, doncs, a l'Albert Sí. per contestar potser les que ell vegi que són més del seu àmbit. Sí, veig un parell de preguntes específiques sobre el procediment d'assetjament sexual. Espera, som estic. Ara. Respecte a com s'obté el consentiment exprés i informat, és un document que està en el mateix tràmit electrònic. Quan vulgueu presentar en el nom d'algú una sol·licitud d'activació del protocol, juntament amb la sol·licitud, s'haurà de presentar el document que està en el mateix tràmit o, com us he dit abans, us podeu, en el cas de que es vulgui presentar en format paper, es poden descarregar tots els documents. Respecte a què passa, crec, pel que veig, crec que entendre la pregunta, en el cas de que no hi hagi el consentiment d'una persona, però sí que es té la sospita d'una conducta d'assetjament sexual, és el que us comentava abans. El mateix protocol preveu que, malgrat la persona no doni el seu consentiment per activar el protocol o per dur a terme les actuacions, associades al protocol, sí que si nosaltres com a unitat tenim constància o notícia o prou indicis objectius de una determinada conducta, la podem comunicar al Departament, a la Secretaria General, igual que si haguéssim obert un procediment d'investigació, i proposar mesures o demanar que el Departament adopti determinades mesures. També alguna altra pregunta. I bé, hi ha alguna pregunta que crec que ens han repetit des de l'àmbit docent, si és que ells disposen d'alguna bústia específica per al seu àmbit, la veritat és que ho ignoro. Això ho hauria de preguntar al Departament d'Educació. Nosaltres tenim la nostra, en principi acollim preguntes o
dubtes de qualsevol persona de qualsevol àmbit, però desconec si educació té alguna bústia específica. I, de moment, vaig mirant a veure si veig alguna altra pregunta que pugui contestar. Val, d'acord. Sí, continuo jo, si us sembla bé. Hi ha diverses preguntes de diversos col·lectius que pregunten si estan inclosos a l'àmbit d'aplicació. Per exemple, veig una pregunta del col·lectiu de vetlladores i vetlladors d'un centre. Veig una pregunta del personal d'administració i serveis a les universitats públiques. A les universitats queda exclòs el personal docent. La resta de personal està inclòs dins l'àmbit d'aplicació del protocol gestionat per la Secretaria d'Administració i Funció Pública. El personal vetllador desconec quina és la seva forma de contractació. A priori, si estan sota les normes convencionals vigents, és a dir, acord, el sisè conveni i l'acord col·lectiu, podrien entrar dins l'àmbit d'aplicació del protocol. No obstant això, nosaltres recomanem que, davant del dubte, es faci la consulta mitjançant la bústia del protocol d'assetjament i fem la recerca específica d'aquella situació personal d'aquella persona. Es pot també iniciar directament una sol·licitud i, en el cas que no entri dins l'àmbit d'aplicació, es descartarà doncs, per no trobar-se dins l'àmbit d'aplicació. No passaria res, no passaria majors, però si es fa la consulta prèvia, doncs això que us estalvieu. També hi havia algunes preguntes de l'Emma. Ha plantejat diversos comentaris i també algunes preguntes. N'he fet una selecció d'algunes, perquè n'hi havia diverses. Diu, parlareu de la implicació o no implicació dels serveis mèdics i els serveis de prevenció dels centres de treball, que són coneixedors de la situació i de l'afectació ja de la salut de l'individu? Caldria que ells iniciessin l'expedient quan l'individu no es troba en situació mental ni física? Aquí hi ha dues coses a discernir. Els serveis de prevenció i les seves unitats de vigilància de la salut sovint són coneixedores dels casos perquè les persones afectades, el primer lloc on van és a visitar aquests serveis. Aleshores, aquests serveis s'adrecen a nosaltres per consultar o assisteixen a les persones per presentar la sol·licitud. Però per presentar la sol·licitud en nom d'un tercer cal el consentiment exprés informat. És a dir, que si un individu no es troba en situació mental ni física d'iniciar una intervenció, per més que el servei de prevenció presenti la sol·licitud en nom seu, a no ser que estigui en una bona situació per afrontar-ho, perquè és un procés que comporta un desgast, no podrem tirar endavant. Sense el seu consentiment no podrem actuar. Aquesta era una pregunta. Diu, es pot iniciar o sol·licitar inici del protocol si prèviament no hi ha hagut cap acostament o intent de conversar o mediar entre les persones afectades? Ho relaciono amb el tema de la ponència anterior de voluntat. Es pot donar que es demani presentació a un expedient com a una persona assetjadora sense tenir cap coneixement previ per part de la persona que se sent assetjada? La pregunta, veig els diferents conceptes que volia presentar. No cal que hi hagi hagut una intervenció prèvia per iniciar una sol·licitud d'intervenció. No cal que hi hagi coneixement de la persona presumptament assetjadora per iniciar un procediment d'intervenció. Aquesta persona, si la sol·licitud tira endavant, se n'acabarà assabentant. Però d'inici no té per què saber-ho. Únicament es necessita doncs, l'activació per part de la persona sol·licitant. I finalment hi ha una tercera pregunta de l'Emma i li passaré la paraula a l'Eugènia. Com queda la convivència i ambient de treball un cop finalitzeu la intervenció entre les persones implicades i més enllà amb la resta del personal? Es fa difícil veure que serà un bon ambient i que no seguirà la tensió. Es fa una valoració posterior objectiva? Generalment, en un centre de treball, per més que es vulgui contenir i fer una preservació de la confidencialitat, sempre sol haver-hi algú que se n'ha assabentat indirectament, perquè abans de presentar la sol·licitud se li ha fet confiança a una persona propera, perquè s'ha fet una difusió més o menys àmplia. De vegades rebem casos de persones que, com a presumptes implicades, ens diuen és que a mi ja porten mesos dient-me que sóc un assetjador o una assetjadora i encara no s'ha determinat per cap òrgan habilitat per fer-ho que ho sóc. Això és una difamació que s'hauria d'evitar, d'acord? Però un cop dit això,
els entorns de treball generalment queden afectats, per ser honestos. Aleshores, quan es tanca l'informe, el que es fa és una proposta a la Secretaria General del Departament, que la derivarà generalment a recursos humans o a prevenció de riscos laborals, en el sentit de poder adoptar accions que puguin facilitar la recuperació de l'entesa entre no només les persones implicades, sinó la resta del seu entorn professional directe. En aquí entren les capacitats i les habilitats de cadascun dels serveis de prevenció, els mitjans que tinguin a l'abast. Això ho relaciono amb una pregunta que feia la Raquel Padilla, si no recordo malament. Com han d'intervenir les unitats si no tenen un psicòleg? Com han de fer un estudi de clima? Com poden dur a terme aquestes accions addicionals? Tots els tècnics de prevenció, tots els tècnics superiors de prevenció amb la disciplina de psicosociologia haurien de tenir eines per poder dur a terme aquest tipus d'intervenció. Nosaltres podem intervenir a l'hora de diagnosticar la situació, trobar o no trobar indicis i proposar mesures, però no podem imposar quin tipus de mesures heu d'aplicar perquè no tenim aquesta potestat i perquè restringir-vos a fer una activitat o una altra pot significar sobrepassar les possibilitats que vosaltres tingueu. Per tant, el que fem és proposar-vos que estudieu la situació i que busqueu quines són les opcions que considereu més oportunes a aplicar. És cert que jo, posant-me a la situació dels serveis de prevenció, entenc que una guia, una orientació, una sèrie de pautes podrien ser molt adequades. Aleshores, us expliquem. Des de la nostra unitat i des de l'àrea de bon govern, estem compromesos amb la difusió, amb la formació i amb tot el que signifiqui facilitar totes les dades possibles a les persones que puguin ser usuàries del nostre protocol, però també tot el coneixement que estigui a la nostra mà a les persones que col·laboren amb nosaltres, que bàsicament són les unitats de prevenció. Amb aquest motiu, recentment s'ha creat una comissió, una comunitat de pràctica, que és un grup de persones expertes en la matèria en el qual compartim coneixement per donar resposta precisament a aquest tipus de necessitats. Aquest pot ser un dels possibles projectes que dugui a terme la nostra comunitat de pràctica, crear aquest tipus de guies per solucionar aquests dubtes o aquestes dificultats a l'hora d'aplicar les mesures quan ja sou finalistes, quan ja heu d'intervenir davant de les persones que estan afectades i en els seus centres de treball. En prenem nota i en les properes reunions d'aquesta comunitat de pràctica ho podem tractar. Eugènia. Ah, gràcies, Susana. Bé, hi ha moltes i variades preguntes. Començaré amb una que potser et toca més de prop, no? Aquesta valoració del perfil psicològic de les víctimes i dels assetjadors, si tenim o no referents a qüestionaris, si ho fem amb el consentiment exprés dels avaluats. Bé, com sabeu, conjuntament amb el protocol va associat al manual d'eines i tècniques descrites que podem utilitzar per dur a terme les nostres investigacions. En elles pots trobar tots i cadascun d'aquests instruments. També, com comentava la Susana, a la comunitat de pràctica de tots els experts, parlem sobre aquests qüestionaris, us expliquem el seu contingut, la seva administració, la seva interpretació i de més, no? Tenim la voluntat de voler discernir el que ens heu vingut a preguntar. Insisteixo, és un procediment tècnic que acaba amb un informe tècnic, no acaba amb una resolució administrativa perquè no és un procediment administratiu. És evident que des del moment en què truqueu a la nostra porta necessitem la vostra col·laboració. D'aquí el principi de col·laboració que demanem i de cooperació. És inherent a que ens doneu el consentiment per poder fer l'actuació, un consentiment exprés per dur a terme les investigacions. Que una persona no vol respondre a una pregunta durant l'entrevista? Doncs tolerància i flexibilitat absoluta. Que no vol respondre a un qüestionari?
És a dir, això no funciona des de la no col·laboració ni l'obligatorietat de les nostres propostes tècniques. Expliquem per què necessitem una entrevista o per què necessitem passar una prova, ho expliquem i ho justifiquem. Quan la persona doncs, no vol col·laborar, nosaltres no obliguem a ningú, diguem-ne, però és possible llavors que la nostra avaluació quedi coixa en aquest sentit. Hem comentat les dades, ens preguntàveu les dades estadístiques del 2023, si teníem dades comparatives amb altres administracions. No, no tenim dades comparatives respecte a altres administracions. Parleu també del desitjat protocol de conflictes. Certament, fixeu-vos, de 132 casos, només 21 han quedat bé, no? Sota la sospita de poder ser indiciaris i, per tant, es passen a l'òrgan tècnic d'investigació. Què passa amb els altres? Doncs molts altres no són admesos, pot ser perquè hi manquen elements diagnòstics, ja ens hem referit amb ells durant tot el matí, d'altres perquè formen part de la llista no constitutiva de conductes d'assetjament i veiem que dins d'aquests hi ha molts conflictes relacionals. Hi ha un nombre molt important de conflictes relacionals i jo també desitjo. Jo crec que la Susana i l'Albert desitgem que aviat es tregui a la llum. De fet, la Susana i jo hem format part del grup de treball que està gestionant el contingut d'aquest protocol i jo també desitjo que aviat doncs, pugui ser una realitat per tots nosaltres, però sobretot per molts sol·licitants que fins i tot ens adrecen les seves sol·licituds sent conscients de que no pateixen un assetjament, sinó que el que pateixen és un conflicte relacional, però una mica per desesperació venen a la nostra porta. Clar, jo humanament ho puc entendre, evidentment, però el protocol està dissenyat per una sèrie de situacions, no? Si intentem resoldre tots i cada un els conflictes de la casa, realment és quan la unitat s'ofega en aquest sentit, perquè bé, hem de diferenciar una cosa de l'altra. De vegades el sol·licitant pot estar confús i necessita una ajuda de triar i de consell tècnic. Se'l donarem, benvingut serà. Bé, aturo aquí la meva intervenció. Endavant, Albert. Gràcies, Eugènia. Si us sembla, començaré a respondre una pregunta de la Carme respecte a com es fa el seguiment de les propostes o de les mesures que nosaltres proposem en l'informe i fa referència al cas específic de l'ICS. Diguéssim que el primer que ha de fer l'ICS en aquest cas en el cas de l'ICS sí que és cert que els informes s'envien directament al director o directora gerent de l'ICS perquè així se'ns va indicar expressament des de la Secretaria General del Departament de Salut i en com es fa... Respecte a com es fa el seguiment, jo crec que, com us he explicat abans, amb qualsevol altre organisme, la persona responsable, en aquest cas director o directora gerent de l'ICS, en el termini de 10 dies hàbils des de rebre el nostre informe, ens hauria d'informar de quines mesures s'adopten en base al nostre informe i en el cas de que no s'adoptin les que proposem, doncs raonar-ho, per dir-ho d'alguna manera. Passo també a respondre a una pregunta de la Roser, una pregunta molt interessant sobre la naturalesa de la informació reservada del nostre informe, sobre determinades consideracions o repercussions en l'àmbit disciplinari i sobre si és possible que la persona instructora de l'expedient disciplinari disposi de tota la documentació de l'expedient i no només de l'informe i també sobre el caràcter vinculant o no del nostre informe. És una pregunta bastant completa i, per tant, potser la resposta serà una mica llarga. A veure, sobre la possibilitat de disposar de documentació que ha format part del procediment d'investigació i que vagi més enllà de l'informe, que és el que s'envia al departament, com ho ha explicat abans, crec que no sé si ha estat l'Eugènia o la Susana,
El mateix protocol, en cas de l'assetjament sexual, també ho preveu la possibilitat que si la persona instructora d'un expedient disciplinari vol disposar d'aquesta documentació, ho pot demanar a l'àrea de bon govern, però caldrà el consentiment exprés i per escrit de les persones afectades. És a dir, ja donem per suposat que seran la persona presumptament víctima i la persona presumptament responsable, però també, en el cas de que es vulgui la declaració d'un testimoni, la persona que hagi actuat com a testimoni, en el cas que es vulgui obtenir determinat document, la persona, diguéssim, autora o responsable d'aquest document, sí que hi ha la possibilitat, però caldrà el consentiment exprés i per escrit de les persones afectades. Respecte al caràcter vinculant o no del nostre informe, i centrant-nos específicament en l'àmbit disciplinari. A veure, nosaltres el que fem és apreciar indicis o no d'assetjament. La determinació d'una conducta d'assetjament, com qualsevol altra falta disciplinària, s'haurà de fer mitjançant el corresponent procediment, que serà un procediment sotmès a determinats principis, a principi de legalitat, de presumpció d'innocència, de contradicció, i, per tant, el nostre informe, que és un procediment d'urgència, entre cometes, es limita a constatar, o no a constatar, a apreciar si hi ha prou indicis d'una situació d'assetjament perquè el departament la investigui més a fons i pugui arribar a determinar responsabilitat disciplinària o no. La determinació de la responsabilitat disciplinària sempre es farà en el marc del procediment disciplinari i d'acord amb aquests principis. Per tant, diguéssim que nosaltres apreciem indicis, però nosaltres no determinem l'existència de la falta disciplinària. Apreciem la necessitat de que s'investigui i que aquesta responsabilitat es determini. Però si la pregunta anava en el sentit de que el fet de l'apreciació d'indicis determina de manera irrevocable l'apreciació d'una falta disciplinària, jo et contestaria que no. I, a veure, alguna altra pregunta sobre l'àmbit d'aplicació del protocol? Crec que tenim alguna pregunta d'algú de l'Institut Català de l'Energia, d'alguna empresa que col·labora o que col·labora en l'ICS. Jo preferiria no pronunciar-me així en calent, entre cometes, sobre l'àmbit d'aplicabilitat. Si alguna persona d'aquest organisme de recursos humans o de prevenció té algun dubte sobre algun cas concret que hi hagi en el seu àmbit d'actuació i ens el vol traslladar mitjançant la bústia, doncs ens ho mirarem tranquil·lament i li respondrem, doncs això, analitzant les característiques de l'organisme, quina naturalesa jurídica té en relació a l'aplicabilitat d'aquests acords i convenis als quals us he fet esment anteriorment, i ho contestarem, però ens hauríem de mirar detingudament ja tenint a cada cas. Si et sembla, Susana, et passo la paraula. D'acord, mireu, ja és la una, que és l'hora que havíem acordat per la finalització de la jornada. Si us sembla, com que ja ara, a partir d'ara, tindrem un degoteig de persones que han d'abandonar la sessió, allarguem uns minuts, 5-10 minuts, i em sap greu perquè hi ha moltes preguntes i molt interessants. Buscarem la forma de donar-vos resposta el més aviat possible, doncs, per exemple, amb la càrrega d'informació que farem al web de l'escola, amb tota la documentació que hem compartit, amb el vídeo. Mirarem de donar-vos resposta per aquesta via o com ens assessorin les persones que ens han ajudat a fer la jornada des de l'escola. Fem unes molt breus i us deixem. Mireu, la Lídia, per exemple, diu: represento el col·lectiu docent. A part de l'email assetjament administració pública gencat.cat, existeix algun email específic pels docents? Desconec si Educació té algun tipus de bústia, de correu. Farem la consulta. En tot cas, pel que refereix al protocol de funció pública, aquest és la via primordial de contacte a banda de la sol·licitud d'intervenció. Es pot considerar assetjament psicològic, ens diu la Laura, que portis 14 anys treballant a l'administració i en més d'un mes i mig vegis com et quedes fora d'un concurs de mèrits i concurs oposició? Mireu, l'assetjament psicològic està conformat per una sèrie d'elements que l'Eugènia us ha descrit i que no es corresponen amb una situació que és de caràcter
diguéssim-ho així, de característiques laborals que és comú a moltes persones, que no té una persona darrere que sigui assetjadora respecte a aquesta situació. És una situació molt, molt desafortunada, però no compleix els elements definitoris d'un possible cas d'assetjament psicològic laboral, perquè no és una situació relacional. És una circumstància que ha afectat a un grup de persones que es troben en una situació molt difícil. Algunes persones han preguntat què significa el canvi d'unitat responsable de la gestió del protocol en quant a la seva aplicació. Cap ni una. L'equip continua sent el mateix. Les persones que porten el protocol hem tingut continuïtat tant a l'anterior direcció general com a l'actual. L'únic és que hi ha hagut una reestructuració i de la Direcció General de Funció Pública s'ha passat a la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques. Més que el nom, no hi ha implicacions. L'Albert us ha donat resposta al tema de si entren o no entren dins d'aplicació determinats consorcis, empreses públiques. Val la pena que ens feu la consulta, com deia ell, és el més oportú. I passo la paraula als meus companys per si tenen alguna pregunta que vulguin tractar avui i si no, ja perquè acomiadin la sessió. Gràcies i jo m'acomiado. Podríem... hi ha moltes encara preguntes per respondre. Em sap greu perquè veig que molta gent doncs, ha d'anar deixant la sessió. Jo crec que parlo en nom de tots tres en quant a agrair-vos a tots vosaltres la vostra participació, els vostres elogis constants, aquesta reciprocitat de... no, aquest feedback que ens feu arribar amb símbols, amb missatges, us ho agraïm molt perquè, bé, les formacions virtuals sempre, no veure el teu interlocutor és a vegades molt complexa i ens ajuda moltíssim el fet de veure i visualitzar tots aquests missatges d'agraïment i bé, de suggeriments i de preguntes i ens arriba molt a l'ànima tots tres. No sé si Albert, tu vols afegir alguna cosa? No, res més respecte al que tu has afegit, Eugènia. Agrair-vos l'interès i el seguiment de la jornada i doncs, les preguntes que no hagin pogut respondre o les que doncs, us hagin remès a alguna consulta més a concreta, amb més dades a la bústia, doncs intentarem donar-vos resposta quan les formuleu. Moltes gràcies. A reveure. Adéu-siau. Bé, si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Susana, gràcies, Eugènia, i gràcies, Albert.